Bon dia a tots i benvinguts. Un any més ens trobem, en aquest cas virtualment, en la jornada que organitzem conjuntament amb la Fundació Pere Tarrés des de fa més de 12 anys. L'any passat, degut a la pandèmia, vam tenir que anul·lar la jornada i en el seu lloc vam organitzar dos webinars. Les dues fundacions compartim l'objectiu de tractar temes que ens portin a la reflexió i al debat sobre diferents situacions, realitats i problemàtiques que afecten a les persones grans, a les seves famílies i, en definitiva, a tots. Perquè la vida és un cicle i els adults d'avui seran les persones grans de demà i, per tant, tots ens hem de sentir implicats. La jornada d'avui tractarà sobre la sostenibilitat del sistema de pensions, un tema recurrent des de fa molts anys. Els mitjans de comunicació es fan ressò de la situació en la que ens trobem i plantegen diferents escenaris de futur. Avui, gràcies als diferents ponents que intervindran, podrem conèixer, sota el seu parer, quina és la seva valoració i quines són les possibles solucions de cara al futur. La jornada començarà amb la ponència del professor Guillem López Casasnovas. Seguidament veurem uns vídeos de testimonis i, per finalitzar, una taula de debat amb tres ponents que representaran a Foment del Treball, UGT de Catalunya i el Departament de Treball, Afers Socials i Família. Acabarem amb un torn obert de preguntes. Els desitjo molt bona jornada i moltes gràcies per la seva participació. Donem pas a la conferència inaugural que porta per títol Pensions, el gra i la palla. El ponent és el professor Guillem López Casasnovas. El seu currículum és molt extens, per tant, em permeto fer un petit resum. Va néixer a Ciutadella de Menorca, és llicenciat en Economia i Dret per la Universitat de Barcelona, doctor en Economia Pública per la Universitat de York, catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra des del 1992, on ha estat vicerrector i degà. A l'any 1996 funda i dirigeix el Centre de Recerca en Economia i Salut. Actualment és membre de la Comissió Assessora per als Projectes Europeus de la Generalitat de Catalunya, de la Cambra de Comerç de Barcelona i del Consell Assessor del Departament de Benestar per a la promoció de l'autonomia i l'atenció a les persones. Recentment, el 2021, ha sigut nomenat pel Ministeri d'Hisenda d'Espanya membre de la Comissió Estatal per a la Reforma Tributària. Professor, quan vulgui. Moltes gràcies. Molt bon dia. És un gust tenir l'oportunitat de participar en aquesta jornada. I no tan gust, si us diria la veritat, parlar del tema que se m'ha demanat. Per què? Home, perquè és un tema que té una connotació social molt forta i que els economistes aquí normalment el que feim és donar les males notícies, això que se'n diu la posar plom a les ales de la il·lusió, la il·lusió de tenir un sistema de pensions més sòlid, més capaç de ser resilient a la demografia que el país confronta, i que, des del punt de vista de política pública, que és la meva àrea d'interès, es mou entre el que es consideren els valors mitjans d'aquesta mena de política. És a dir, parlarem de pensions mitjanes, parlarem de número de pensionistes com si tots fossin iguals, es fan ratis, que després es veuen amb els mitjans, que generen accions polítiques, també socials, i clar, des d'un punt de vista de l'anàlisi econòmica, a mi em tocarà fer coses que no sempre són massa guapes. Quan
Quan veig obertament un grup de pensionistes qui es queixa sobre el baix que són aquestes pensions, jo sempre tinc tendència a dir, a veure, parem, perquè la pensió mitja cobreix coses molt diferents. Entre els pensionistes que esteu aquí cridant, reclamant, i tenim pensionistes que el que en realitat reben és una pensió no contributiva. Una pensió no contributiva per algú que no ha cotitzat, home, no pots protestar perquè tothom voldria més, però hauries d'estar content perquè sense haver cotitzat, com a societat ens preocupam. A dir és d'haver cotitzat, sí, ja ho sé, però no vaig poder cotitzar, fins a saber, perquè l'empleador de l'època explotava els treballadors. Molt bé, doncs jo ho accepto i per això precisament se te dona una pensió. Però no pot ser que sigui la mateixa pensió que la gent que ha cotitzat al llarg de la seva vida. Això és molt comprensible. Després tens un altre grup de pensionistes que han sigut autònoms, o sigui que ens han tingut l'oportunitat de decidir quina és la seva base de cotització. I llavors han fet una cosa que és molt raonable tota la seva vida, buscar cotitzar pel mínim, perquè més val que la quitança sigui poca per després en el curt termini tenir més i al llarg termini ja ho veurem. I llavors, si tu has cotitzat per les bases mínimes, no pots esperar a tenir la mateixa pensió que el que ho ha fet per una base màxima. Estem parlant d'un sistema que és contributiu. Per tant, veient que de darrere la que en diem la pensió mitja, hi ha coses molt diferents que quan tu no les diu no es fa simpàtic. Bé, tot aquest preàmbul, i em perdonareu, per posar les pensions en context. Hauríem de saber separar el gra i la palla. Això és el que és la feina dura de l'economista, però a la vegada hauríem de tenir la sensibilitat social per veure que darrere les pensions hi ha una part important del benestar social i que la demografia, l'augment de l'esperança de vida porta la parella de l'envelliment. Però com deia molt bé Maurice Chevalier, i això em permetreu que quan ho explico en els meus estudiants apunten com si Maurice Chevalier fos un premi Nobel, entenc que els que m'escriu avui ja sabeu que era un cançoner francès, li van demanar que pensava de la tercera edat, i el home diu no m'entusiasma, però si miro les alternatives no està gens malament. Llavors, amb aquest mateix esperit haurien de saber veure que darrere l'envelliment, de la millora de l'espai de vida, no hi ha un problema, hi ha una millora de benestar. Per les dues coses els intento lligar en aquest PowerPoint que passo a entrar a analitzar i que, per suposat, quedarà a disposició de tots vosaltres, si em permeteu que us protegi, per si necessiteu fer una ullada amb més detall de la que podré fer en els primers 40 minuts. Bé, la situació actual, que us puc dir que no sapigueu, la foto d'abril del 21, el número de pensionistes no deixa de créixer, tenim casos ja 9 milions i escaig, 10 milions i escaig de nòmines, que vol dir que hi ha més pensions que pensionistes, és normal. De cada vegada adjunta més aquest número. L'import de la pensió mitjana continua pujant, fixem-nos que una puja mitjana, de nou, sempre en política pública les mitjanes són males conselleres, però bueno, és el que dona de si la foto fixa, a tornar a pujar el 2020 un 2,26, en un moment que quasi tot ha baixat, diguem-ho així, i tenim la pensió mitjana aquesta en torn dels 1.000 i escaig. De la part de jubilació, que és la part més important, quasi arriba a 1.200 o 1.185. A Catalunya m'he mirat el que deia a desembre del 2020 l'IDESCAT i la tenim a 1.174, amb 1,5 milió de pensionistes. Dit això, la mitjana què vol dir? La mitjana allò del pollastre que ens han menjat a mitges i hem fet mig per on, però me l'he menjat jo, etcètera. Anem un poquet alerta perquè amb la mitjana em cobreix moltes coses. Per la part de finançament,
ho recullo els textos típics de, que llegireu en els mitjans. El dèficit espectacular, entorn dels 50.000 milions, 50.000 milions que ja han cobert en diner procedent dels impostos, dels ingressos no contributius, entorn de 20.000 milions i encara arrosseguem un dèficit de 30.000. Una desviació que està en el 2,65% del PIB. Per tant, quan mirem el dèficit de les administracions públiques, comptant amb la Seguretat Social, aquest és el dèficit. I si fessin només el de la Seguretat Social, per tant, no neutralitzant el que li ha vingut dels ingressos fiscals, el dèficit encara seria més gran, com us he dit, en tot de 50.000 milions d'euros. Per tant, poca broma, això no és nou, té una evolució, aquí la teniu, des del 2006 fins al que és les nòmines d'abril del 21, i això té tant en termes de l'import de la pensió mitjana, que no para de créixer, diguem-ho així, i l'evolució del número de pensionistes. Deuen bé tot això, això ve d'una piràmide demogràfica, que ja sabeu, la regió xita que deia aquella, s'emmagreix per baix i es fa el greix el té per dalt. Llavors, quan fas l'anàlisi, la mètrica de les pensions és molt dura i és molt directa, i són faves comptades. Si tu vols mantenir el pes del que te representa la despesa en pensions dintre del PIB, que no vol dir congelar les pensions, sinó que vols que les pensions creixin al mateix ritme que creix el PIB, perquè al cap i a la fi els teus ingressos creixeran en la mesura que creix la teva renta, i això és el que ha de finançar la despesa en pensions. Però si fas això, no se'n fa pas comptades. Si la rati de despesa en pensions PIB s'ha de mantenir, vol dir que aquests quatre factors s'han de neutralitzar entre ells. En creix un, doncs un altre de baixant. Perquè si tots quatre creixen, van a la direcció contrària a la sostenibilitat, és impossible que la despesa en termes de PIB estigui controlada i no es dispari. Però quins són aquests quatre elements? A veure, això, fixem-nos que això no és ni una equació, és un desglossament aritmètic, perquè si vas tatxant, això se'n va amb això, la tassa d'ocupació amb la pensió mitja, la productivitat mitjana amb el número de pensions, tot això és separar aquest rati. Aquest rati, òbviament, està composat. Què hi ha en el PIB? Hi ha la població amb edat de treballar. Això és la població activa. Multiplicar per el percentatge en què aquesta població està ocupada, perquè per fer PIB no és que hi hagi molta gent amb edat de treballar, és que aconsegueixin un treball. Un treball que tingui una bona cotització. Per tant, això és la capacitat productiva d'un país i aquí el que tenim, fixeu-vos, és la despesa en pensions, el número de pensions per el valor de la pensió mitja. I aquest, el numerador amb el denominador se'n van. Per tant, si tu multipliques població ocupada per la productivitat mitja de la població ocupada, tens el PIB. I si tu multipliques el número de pensions per la pensió mitjana, tens la despesa en pensions. Llavors, a sols economistes posam etiquetes diferents. La primera, la població major de 65 anys, o el que vulgueu, si voleu posar aquí 70 o 75 respecte a la que té edat de treballar, això és el factor demogràfic, això és exogen, també donat. Aquí no hi ha dubtes, ja ha nascut aquesta gent, ja té aquesta edat. Per tant, aquí no hi ha res a opinar, no hi ha res que pugui fer el sector públic. No mataran gent ni retrasarem el que és normal amb una entrada dels individus en el món de treball. El factor de mercat de treball és la tassa d'ocupació. La tassa d'ocupació
tant de bo fos una variable manipulable per la política econòmica, d'allò que puguis crear ocupació, però sabem que això no és o no és exclusivament un tema de política pública, també depèn del mercat, del sector privat, i a més el sector públic quan crea ocupació l'ha de poder mantenir, l'ha de poder finançar. Aquesta tassa d'ocupació depèn de coses que algunes són incentivables, altres no, per exemple, si tens molt d'atur, sortir d'un atur estructural és molt complicat. Recordeu que Espanya, fins i tot quan Espanya anava bé, tenia un 14% d'atur. Després tenim factors que són endògens, que són de comportament dels individus, l'entrada de la dona en el mercat de treball. Això fa variar la tassa d'ocupació. Però des d'un punt de vista dinàmic, això no pots augmentar per sobre de 100, partint d'un nivell molt baix d'ocupació femenina. Ara han pujat un poquet, i en la mesura que és un treball que cotitza amb economia formal, etc., tot això són bones notícies. Si l'economia s'enfonsa, com en la pandèmia, i l'atur es fa conjunturalment es fa a nivells màxims, això va en sentit contrari. Llavors, què és endogen? Què és de la política pròpiament de les pensions? Decidir qui és pensionista i què li donam, quina és la generositat de la pensió. Qui és pensionista, això és BOE. Tu pots dir retras l'edat de jubilació i d'on te dije digo Diego. En lloc de 65, ara en el meu cas ja seran 67. Val, molt bé. El número de pensionistes, què necessites per ser pensionista? Tu podries dir, no sé, Alemanya i altres països, és pensionista encara que hagis cotitzat durant molt poc temps. Per tant, tothom té una pensió, però si tu has cotitzat 4 o 5 anys, és una pensió més petita que el que ha cotitzat 40. Coses de sentit comú. Fixeu-vos que això també influencia la pensió mitjana, perquè si tu tens molt pensionista, però hi ha pensions que són molt baixes perquè han cotitzat molt poc, això deflacta cap a baix, es viatja la pensió mitjana. Per altra banda, si tu dius, no, per ser pensionista has d'haver cotitzat com a mínim 10 anys. Clar, aquí tens un incentiu molt dolent de tota la gent que s'incorpora en el mercat de treball i que sap que cotitzant, si no compleix els 10 anys, és diner que tira per la aigüera. Per tant, estàs donant un incentiu contrari a la cotització. Estàs dient, si tu vols treballar, donat que no podràs tenir pensió, no seràs pensionista, fes-ho amb economia informal, perquè les cotitzacions les perdràs. Pensem-nos que això pot anar a cop de BOE, per dir-ho així, però afecta molt quan decideixes qui és elegible els incentius en el mercat, el que són incentius de política laboral. I per què fa la generositat? Clar, la generositat la pots més o menys modular, la pots corregir, però és un poc com el Titanic, que això té una empenta, té una inèrcia que pots intentar frenar-la, però no per avui, per demà. Sempre em fa gràcia que quan faig aquesta mena d'anàlisis amb altres fòrums que no són els acadèmics, els joves de la Pompeu, veus moltes persones grans que te venen a escoltar per a veure què passarà a la seva pensió. I el primer que els dic és, si veníeu per la por de perdre la pensió, ja podeu marxar, perquè vosaltres esteu més protegits que ningú. Aquí que hauria d'haver prestant atenció no són les persones que ja estan jubilades, són les persones que encara no s'han jubilat o que no han entrat encara en el món laboral i que possiblement a lo millor no els hi toqui pensió o no els hi toqui la pensió que ells esperarien a la generositat. Per tant, fixeu-vos que es preocupa algú que la inèrcia del Titanic perquè canviar les regles de joc afecten a futurs, no afecten a presents pensionistes. I llavors això, per tant, depèn d'aquesta generositat, de quan s'allunyi la pensió mitjana del que sigui el creixement del salari mitjà, que és el que recolliria la productivitat mitjana. Tu, quan tens ja una pensió mitjana que supera el salari mitjà de molta gent, aquí tens un problema bàrbaro, que dona la senyal, això és el factor institucional que us deia, que
les pensions tenen una sostenibilitat futura molt complicada. Val, bé. El no fer res. No fer res és un escenari patètic. És un escenari patètic perquè sabem que Espanya doblarà, això ho recull, aquí teniu les fonts, doblarà el pes de la població de majors de 60 anys. 60 anys és un indicador molt més proper en el que és la vida activa de molts treballadors, entre el que són les jubilacions anticipades, etc. No estem a 65, estem a molt menys, i depèn també de les crisis. Llavors, sense canvis a les polítiques, aquest simple desallissament faria que la despesa pública del que és beneficiari el col·lectiu dels pensionistes passàs del 12,6 al 33,1. És multiplicat per dues vegades i mitja. Només per al tema de les pensions. Això és una barbaritat, perquè es proposaria la despesa pública tot el que més igual, ens situaria a xifres, ja els veureu d'aquí un moment, molt més altes. Llavors, si igual despesa pública fessin lloc en el pensionista prioritzant-lo respecte a la resta de polítiques públiques, vol dir que aquest col·lectiu s'apropiaria del 68% de tota aquesta despesa pública. I això de nou és un disbarat, perquè vol dir que tota bona part d'aquests majors nostres viurien exclusivament del que són les pensions i no hi hauria capacitat de fer polítiques actives per molts altres. Si sols solucionéssim augmentant impostos, la xifra del treball aquest, que situa el 2040 amb un creixement de la pressió fiscal, vol dir dels impostos que haurien de pagar en relació amb el PIB, del 57,2. Per tant, fixem-nos que això és un 50% de creixement de pressió fiscal. Un creixement de pressió fiscal d'aquesta magnitud no la tenim ni se l'espera, perquè no sé què passaria a l'economia espanyola, a la seva competitivitat en el marc global, amb un increment d'aquestes característiques. I si això ho finançàssim a través de dèficit i deute, òbviament d'això, què vol dir? Que no hi arribes, fas dèficit i després aquest dèficit el converteixes en deute. Bé, doncs, òbviament, això depèn de quin serà el cost financer del deute. Ara és molt baix, però en condicions normals arribaríem a això que se'n diu l'efecte bolla de neu, que és el 150% del PIB, ja l'any 29. Bolla de neu vol dir que el que emets deute ja no és capaç ni de cobrir els costos financers del deute viu que tens. Hi ha altres aspectes que ja us podeu imaginar. Tindrien situacions en què les pensions estarien per sobre del que cobrarien els actius ocupats. Llavors, de moment, no us vull fer més èmfasis, ho trobareu aquí, és un resum que jo faig. Bé, el que tenim és que amb aquest escenari, que és de una demografia avançada, per bé del benestar de la gent, uns canvis radicals a la política econòmica. Ho afecta tot, ho afecta tot. La situació de la millora de l'esperança de vida afecta les decisions de renta i patrimoni, el que és la inversió i el que és la liquidació d'actius al llarg del cicle vital. El comportament dels actuals i pensionistes i els que venen del baby boom, que són els que han tingut més oportunitat d'acumular riquesa en un moment donat, l'hauran de traspassar o l'hauran de liquidar per al seu propi patrimoni. I això tindrà un efecte en el mercat de capitals de manera òbvia. El balanç entre el consum i l'estalvi, com la gent es prepara d'acord amb les seves tasses de descompte pròpia entre què sacrificar avui per fer possible el consum demà, amb l'escenari de què viuràs més anys i amb una determinada pensió del que tu esperaves. Jo mateix, que s'has jubilat en els 70, m'he de plantejar que l'horitzó que tindré de la pensió, per molt que vagi cotitzat al màxim, no pot refer el consum mitjà que tens quan estàs ocupat en el món
en el món real. Per tant, per algun servici hauràs de fer si es vol o no si es vol. Després en té components de consum, el pes de l'oci, de l'habitatge, dels serveis personals, dels guariments, del transport, tot això canvia. Ja no està en una despesa amb alimentació, en restauració, en grans viatges, sinó t'acomodes amb unes circumstàncies noves que són les més pròpies de l'envelliment lligat al benestar. En la composició del que és el consum públic i el consum privat, quin tipus de consum públic ve forçat per l'envelliment? Penseu en termes només de cuidados de dependència, de despesa sanitària i alguns altres associats a salut mental. Per tant, la composició del consum públic canvia. En la política fiscal, qui paga impostos, com diferents impostos mirats al llarg del cicle vital poden ser considerats positivament, com per exemple l'impost de successions, amb la perspectiva aquesta de cicle vital, no tant l'impost de patrimoni, diguem-ho així, també, per exemple, l'impost sobre el valor afegit, en la mesura que la gent gran manté un nivell de consum relativament alt, en la mesura que té un bon aixopluc de consum privat més de pensions, l'IVA, des del punt de vista de cicle vital, és un impost que quasi podria considerar-se no tan regressiu o no regressiu com es consideraria si miressis un any concret, perquè tota la imposició sobre el consum acaba tenint una despesa que no està lligada a la renda, està lligada amb el consum, no a la renda. La gent que té molta renda té una propensió marginal a consumir més baixa, perquè per això estalvia, etc. Canvis en l'estratègia contributiva assistencial. En la situació que tenim ens hem de plantejar quina part de les pensions, quina part de les prestacions de gent gran haurien de ser assistencials, no lligades al model Bismarck, a la cotització, i quines haurien de ser contributives, contribuir vol dir proporcionals, tant cotises, tant temps, separar les dues coses de manera definitiva. I després efectes en la política laboral. Efectes en la política laboral la tenim ara en plena discussió quan el ministre del RAM parla de donar un xec a la gent que vulgui mantenir-se en el lloc de treball durant més temps. Tot això, cadascuna d'aquestes coses, si tingués tot el temps del món i fes un curs de pensions de 40 hores, me'n podria entretenir. No ho faré ara, òbviament, i hauré de continuar amb l'anàlisi. Els efectes en política social, per tant, els haurien de saber veure entre d'una manera fungible i d'una manera intercanviable entre el que són pensions, el que és despesa sanitària, el que són guariments de dependència i altres serveis socials. De fet, era tan fungible inicialment això com, per exemple, es reconeixia com a prestació sanitària de la Seguretat Social el medicament. I què era el medicament? Doncs era una exempció de copagament pels pensionistes. Era com dir, ja que no te puc millorar la pensió, no puc pagar monetàriament millor el que és la teva pensió de jubilació, te dono un medicament gratis. I ara tenim lligada la pensió amb el guariment de dependència, amb el que quan entres a una residència miren la pensió, miren el resta de finançament, si te'l poden enganxar també t'ho miren. Hauríem de veure tot això des d'un punt de vista bastant intercanviable, substituïble, etc. Per què? Perquè al cap i a la fi això acabarà marcant el que són els equilibris intergeneracionals de les rentes. El equilibri intergeneracional de la renta vol dir amb quin benestar resta alguna persona que ha cotitzat X al llarg de la seva vida, que acumula una pensió Y, que vol dir que ha tret una tassa de rendiment d'aquella cotització determinada, respecte d'una persona que comença ara a treballar, que té una retribució determinada, aquí penseu amb els mileuristes, que a més hauran de pagar una cotització que en part ha de sufragar el que és el gap de finançament que tenen les pensions actuals per fer possible els compromisos dels pensionistes actuals, i això els deixarà amb un nivell de benestar
actual més baix i amb una perspectiva hauran cotitzat menys i tindran un horitzó de rebre pensions pitjor que el de les generacions actuals. Això són els equilibris intergeneracionals que, des d'un punt de vista analític, te'ls resoldria aplicant regles, per exemple, aquesta és molt coneguda, la regla de Musgrave, que el que faria és mantenir un rati de posicions relatives, de manera que la relació entre contribucions, cotitzacions, beneficis, pensions, es mantingui constant entre el que és la població activa, comptant els beneficis nets per càpita, i els jubilats. Llavors, tu fixes un rati, o m'ho invento, diguessis, els pensionistes com a mínim han de tenir el 80% del que és la retribució d'un actiu ocupat. Llavors, si hi ha un xoc per la part d'actius, els pensionistes també s'hi ajusten. Tant si és positiu com si és negatiu, perquè fixeu-vos que quan diem això del rati, també, què fem amb les pensions? Moltes vegades els ajustem per l'IPC, o fins i tot per menys que l'IPC, com en una de les reformes que estan vigents, menys que l'IPC. La generositat la baixem. Home, si tu mantinguessis aquest rati i diries quan les coses van bé, tu no ajustes per l'IPC, ajustes pel creixement del PIB nominal. Per tant, també podries fer les pensions partícips de l'increment de productivitat. Tant per lo bo com per lo dolent, la rati et donaria aquest equilibri, que se'n diu l'equilibri de Musgrave. Bé, la teoria, nosaltres tenim unes pensions que, sabeu, són de repartiment, no són de capitalització, no les volem que siguin de capitalització. La capitalització va molt bé per l'any que estrenes el canvi de règim, perquè és un sistema que se suposa que donarà uns rendiments en els que comencen a capitalitzar les seues cotitzacions, però que deixa amb una mà davant i una mà darrere en els antics cotitzants que esperen ser pensionistes. Per tant, soluciona, pot solucionar, si algú vol jugar aquest canvi de règim, un futur, però no te soluciona un present. Aquí hi ha matisacions també, perquè algú diria, home, no, perquè al cap i a la fi un sistema de repartiment que jo pago a compte de que algú em pagui a futur per la meva pensió. Hi ha uns sistemes aquests que se'n diuen de piramidals. I això no deixa de ser una promesa. Jo pago amb la promesa que algú pagarà per mi. Qui assegura aquesta promesa? El sector públic. El sector públic, com que és indefectible, no pot fallir, etcètera, té major credibilitat. Però quan el sector públic t'ho diu, no deixa de ser un reconeixement de deute. Jo he cotitzat, l'Estat en deu, que ara hi ha gent que utilitza aquest nomenclàtor, però és un deute que no computa dintre del que és els sistemes de comptes europeus, perquè és un deute de paraula. Jo promet, procuraré que, saps? Tot i que després a vegades te diu d'on de dir que digo Diego, perquè ens havien dit 65, ara diuen 67, el que sigui. Per tant, algú diu, si és deute, perquè és un deute, no està escrit en un paper, si t'hagués escrit en un paper, això seria un deute de l'Estat, que d'alguna manera algú podria esgrimir, el pensionista que ha cotitzat contra l'Estat, i això seria un deute públic. Per tant, si convertíssim en la transició totes les promeses aquestes de paga que algú pagarà per tu en deute públic, es podria fer una transició, clar, es podria fer, però el tamany de l'empenta que li donaries en el nivell del deute públic seria espectacular. Per tant, tindria altres efectes molt perversos sobre l'economia. A part de que la capitalització té molt de riscos, perquè tu te la jugues, com veieu en aquestes fórmules, en el tipus d'interès. El tipus d'interès amb risc és una cosa i sense risc és una altra. Per tant, la gent diu, és que si ho hagués capitalitzat ara tindria no sé com a cada calés. Sí, agafa la R que li convé, però jo vaig aprendre visquent als Estats Units que
quan va acabar el Savings and Loans, hi va haver molta gent que va quedar sense res, per tant, tota la seva expectativa de pensions se li va acabar, i llavors l'Estat ha d'aguantar els matxos, perquè si l'Estat fa de bon samarità i a la gent que perd tots els estalvis surt el camió escova de l'Estat i els sufraga, l'incentiu que dones és a jugar-te-la a la R, perquè si les coses van malament l'Estat ja t'ho solucionarà. Per tant, si tu vas a capitalització és de tenir uns bons fetges per aguantar que si les coses van malament la gent s'equivoca amb el destí d'on ha col·locat els seus estalvis i les coses van malament, doncs, cada pal ha d'aguantar la seva vela. Si una societat no té els nassos de fer això, quan veu tota aquesta gent, quan jo vaig veure que quedava sense res, i doncs, millor que no es fiqui amb aquest arenal. Si vas a sistema de repartiment, de nou se són faves comptades. El tipus de cotització, el 28,8, el 30, el que tu creguis que pots carregar. El que és la base de cotització, que no és el salari, és la base de cotització, però els salaris i bases de cotització no sempre coincideixen. La L, que no és la població activa, recordeu, és la població ocupada, població ocupada que cotitza en bones bases, per tant, tens una entrada de molta ocupació, però si és de productivitat molt baixa, en treball de poc valor afegit, cotitza poc o simplement és economia submergida, aquí no hi ha ingressos. Però el que entra per el que sale, el que aconsegueixis entrar en un sistema de repartiment, tu dones a la generació actual jubilada sobre la base de la pensió mitjana que vulguis generosament otorgar i el número de jubilats de les persones que tenen l'edat que els fa elegibles. Bé, tot això és AIU del sistema de pensions. Nosaltres, recordeu, estem en un sistema de repartiment i, per tant, també aquí ens hem de moure. Els efectes de la jubilació en el mercat de treball, en la productivitat, etc., ens portaria més lluny del que aquí podem. Per tant, els deixo anotats per qui els vulgui recordar. Anem a veure l'anàlisi de reformes i ja vaig fent el camí d'arribada. Aquest és un quadre molt interessant. Us el deixo perquè el vaig veure d'Erce i del de l'Olmo, que mostra com al llarg del temps han variat aspectes claus del cicle vital de les persones, dels espanyols, efectes de l'edat mitjana en la que passen, en la que esdevenen. Per exemple, fixeu-vos com entre el 75 i el 2016, com al llarg d'aquests 40 anys, l'esperança de vida ha augmentat. La gent que tenia 65 i que arribava a 80 al 75, ara ja arriba a, el 2016, arriba a 86. Val? Per tant, aquí tenim de nou un pot de gènere entre homes i dones. La situació de millora esperança de vida lliure d'incapacitat. Si l'esperança de vida la veus en termes de no de quan ja tens 65 anys, que és el meu cas, sinó des del punt de vista de quan neixes, l'expectativa en el moment de naixement de l'any 75 era que viuries 75 anys i ara tots els que neixen el 2016, els meus nets, ja tenen una expectativa de vida que està com a mínim, fixeu-vos en aquests nivells. Bé, i això ho pots fer les viudes. Quan enviudaves el 2001 en aquesta edat en termes mitjans, ara la gent que enviuda ho fa més prop dels 80 que dels 75 anys. Els anys de vida en salut, l'edat efectiva de retiro, penseu en els 70, 70 anys ha baixat. L'edat en què te retiraves als 75 eren 70 anys, ara ja està molt més prop dels 60, com us he comentat, etc. És molt interessant quan et cases, quan et cases, el primer matrimoni,
cada vegada que se va més retard de més, estem ja en tot el 35 anys, que és una edat ja un poc perillosa per les dones que queden embarassades en aquesta edat, perquè pot tenir ja més complicació. L'edat que tens el primer fill, els que tenen fills, normalment s'han casat abans, tot aquí hi ha fills fora de matrimonis, quan deixen la llar dels pares, aquí la teniu cada vegada, tardes més l'edat que deixes la llar dels pares, etc. Bueno, aquest és molt interessant perquè et dona un poc la perspectiva de com han canviat les fites en el llarg del cicle vital. Aquí podríem entretenir-nos, però us diria que, si teniu oportunitat, mireu el que us he preparat aquí amb més atenció, perquè igual no es percep prou el que aquí s'inclou. Fixeu-vos. En quina edat hi havia una esperança de vida de 9 anys? Quan tu tenies una esperança de vida de 9 anys addicionals, 65 anys al començament del segle passat. En aquests moments, 79, 82, la mitjana 81. Per tant, aquí hem guanyat molts anys. Edat en la que sobreviu el 26% d'una generació. Un 26% d'una generació, en 1900, eren els 65 anys. Ara ja és 89. 93, 91, fixeu-vos, les dones que continuen amb una supervivència més alta. La mitjana de guanys d'esperança de vida al llarg dels últims anys, com ha millorat al llarg del temps. 2004, si fas, això són els anys de vida, de tota la vida, els 7, els 8 anys dels que abans us parlava, fixeu-vos els 8 anys, al llarg de tota la vida, etc. Amb una certa diferència entre homes i dones, que es manté per llarg de tot aquest procés, entorn a aquesta xifra. Bé, tot això us ho he preparat per fer una ullada, però aquí ja veureu, estic mirant el temps que en resta, però crec que és molt interessant les dades que de l'enquesta de població activa i de les perspectives de l'IME aquí s'anoten. Continuo amb les gràfiques. Com ha baixat la taxa d'ocupació dels espanyols? Com ha evolucionat la jornada efectiva setmanal des del 76 a ara, en termes d'hores de temps complet realitzades. Llavors, aquí hi ha tot aquest argument, això està tret de l'OCDE, on diu, si dels guanys que hem fet d'esperança de vida fessin un 50-50, han guanyat 10, doncs 5 més per treballar i 5 més per disfrutar. Aquesta és la idea que està en aquest treball de l'OCDE. I llavors la pregunta és quant de temps podrien treballar les persones actuals si ho fessin tant com ho feien les persones de l'any 1977 que tenien la mateixa mortalitat que les actuals, que sobrevivien. La capacitat de treball addicional entre homes de 65 i 69 anys a Espanya és un 65% més. Efectivament, de tot aquest 65 només ho fa un 6%. Per tant, la resta de gent és jubilats que amb igual esperança de vida han deixat de treballar. Fixeu-vos que aquesta és la cifra que teniu aquí. La part que continuem treballant a Espanya és de país d'ample benestar, a diferència, per exemple, dels Estats Units o del Japó, que com sabeu hi ha molta gent que té edat i encara continua treballant, els anglosaxons en general, però també Suècia i Dinamarca, que continuen treballant perquè amb l'esperança de vida guanyada no se la ventilen només amb l'oci, sinó que continuen treballant. És aquesta imatge que haureu vist de gent amb una certa edat que està empleada amb un servei públic, amb cuidado
del mobiliari urbà o de les escoles, o fins i tot els que treballen a Walmart i els serveis que el que fan és envoltar, preparar els paquets de la gent que compren els súpers. Val. Tot això té els seus estereotips, però aquesta és la idea. L'edat normal de retirada del mercat de treball la teniu aquí. Això són dades que tenen la gràcia, són els més actuals de les que he disposat. Com ha variat el consum per grups d'edat entre diferents països. Aquí tenim Espanya, fixeu-vos, Espanya és el blau. El blau des dels 70 millora bastant. Per tant, tenim una economia amb la que qui té capacitat adquisitiva és la gent gran. La gent que en 70 anys té més capacitat de consum, òbviament, que un mileurista que es situa per aquí. D'acord? I això ho veig també, el mercat de treball ofereix coses que tenen resposta només per capacitat adquisitiva de gent que pot. I això ho veus des de qui paga l'entrada d'un teatre o d'un cinema i quin tipus d'obres es fan en el cine per enganxar a les persones de major edat. La crisi en les persones pensionistes els ha deixat millor que tota la resta. Variació del real de la renta disponible mitjana entre el 2007 i el 2015. Molta gent ha patit, molta gent ha patit. Les persones de major de 65 no. Aquí està separat per diferents períodes. Algun període les persones de menors de 30 els ha anat molt bé, aquest període només, però en general, si agafes el blau, és el temps període complet, 2007-2015, quasi tothom li ha anat malament, excepte els majors. Per tant, han sigut molt resilients, en part gràcies precisament al que han sigut els esquemes de pensions. Com finança una persona major de 65 anys el seu consum? Fixem-nos, això és Espanya, les public transfers, que són les de mig, és molt important. De renta de treball, molt poquet, en percentatge. De renta privada, que vol dir de les pensions privades, molt poquet. I de venda d'actius, manté una part important, perquè, com sabeu, les persones grans són relativament pobres en renta, perquè en generen molt menys, però són més riques relativament en patrimoni. Repeteixo, tot en termes mitjans, perquè aquí hem d'anar un poquet alerta, perquè estem en un àmbit social en què la mitjana a vegades és una falsa pista. Val, molt bé. Quina participació tenen en les rentes, amb la generació, en la pressió fiscal, la generació d'ingressos, etc. Anem ara a fer un poquet les propostes que circulen, les propostes de reforma de pensions. Una és la de complementar pensions activant actius i l'altra és la que se'n diu de dues etapes. Sistema actual, tenim unes cotitzacions, aportacions en un sistema complementari, que de cada vegada són menys interessants, perquè en realitat per aquest any, com sabeu, pel 2021, la capacitat de desgravació ha baixat molt, o sigui, ha imperat aquesta idea de que desgravava més el més ric i, per tant, que era una desgravació regressiva i s'està eliminant. I es parla, amb la proposta que teniu aquí referenciada, d'ERCE, d'unes pensions vitalícies a través de capitalització. Això normalment té a veure amb comptes nocionals, d'allò estalvi addicional que tu pots fer i una part de la teva renta, de la teva cotització, entra en sistemes de capitalització, que són públics, però són teves, no depèn del repartiment entre contribuents i pensionistes.
un sistema mixte de, en el tema de les dues etapes. Tindríeu una, les contes nacionals, nacionales, teòriques, no és una rata això, i les aportacions que dona el sistema d'empleu. O sigui, aquí hi ha una certa complicitat de sindicats d'afavorir que a vegades, en lloc de donar un increment de conveni en caix, te la donin a futur, fent una provisió per complementar la pensió. I això tindria una part que seria de jubilació voluntària, que seria la renta temporal del sistema d'empleu, i en el moment de la gran edat, que se'n diu, la proposta, entrarien les rentes vitalícies. Bé, qui vulgui amb aquest detall, ho té aquí. La segona és utilitzar, activar altres actius, i, que, i aquest actiu més important és l'habitatge, per liquidar a través d'anualitats, hipoteca inversa i fórmules mixtes aquells actius que en el moment final ajudin a complementar el que pugui ser la pensió. Aquí teniu les diferents fórmules possibles, com la combinació d'anualitats, rentes vitalícies, en serveis, en propietat de l'habitatge, etc. Aquí teniu el detall per afinar amb el nomenclàtor. Per què això? Perquè és conegut que hi ha un grup de persones, de pensionistes, de persones més de 65 anys, que tenen més d'un habitatge. El 92% dels enquestats posseix una o més habitatges. Tenir un habitatge vol dir que substitueixes despesa. No tens la despesa de lloguer, per tant, la capacitat adquisitiva és més alta i això és de, quan fas les comparacions de benestar ho has de veure respecte del que repartes pizzas, que amb els 800 euros que cobra, a més ha de pagar un lloguer si se vol emancipar de casa seva. Per tant, ben comptat, dius, ostres, molta gent té un o més habitatges. I molts d'aquests tenen vivendes que lloguen i, per tant, és una renta addicional. Dit això, estem en una societat que està poc disposada, confia molt a l'Estat, que pensa que les cotitzacions que ha tingut, que ha fet, és més que mereix les pensions que hauria de rebre. Per tant, demà estaria disposat a utilitzar l'habitatge per complementar i la major, bueno, 50-50, la meitat diu, t'està dient que no. Val. Doncs això és important perquè sobre aquesta base és la que es fa tota la política de hipoteques inverses i anualitats. En un mercat encara que està poc desenvolupat, per les inseguretats que dona, per la poca fiabilitat que té en general el sistema financer després de la crisi, però que tindria lògica saber-lo desenvolupar correctament. A part de tot el que és el tema de les pensions, penseu que tenim també altres fronts oberts, ja vaig acabant, que tenen a veure amb la sanitat. La despesa per grup d'edat dona aquesta, anava a dir castanya, com creix el promís de la despesa en la mesura que augmenta l'edat. En realitat no és l'edat el que empeny aquest creixement de la despesa sanitària, és la proximitat a la mort. El que passa, com que la proximitat a la mort està lligat a l'edat, el que gastaràs en el final de la vida dependirà en part dels tractaments que el sistema posi a disposició. Clar, la mesura que un país té això ben protegit, té un sistema sanitari que protegeix, que no requereix despesa sanitària privada per cobrir, el pensionista té una capacitat real molt més gran del que és la seva pensió. La seva pensió cobreix uns mínims i té tot l'altre, d'alguna manera, ben sufragat per altres polítiques públiques. Tres quarts podrien dir respecte als guariments de llarga durada. Espanya, com sabeu, ha començat fa poc, però en la mesura que això es manté sota paraigües públiques, la quarta pata de l'estat de benestar és una protecció addicional. Llavors acabo amb una cosa que a vegades en pensions no es veu prou, que és lligat a l'envelliment. I que pel benestar supera el que és estrictament la part monetària de la pensió, que és el fet aquest de la solitud.
la solitat i l'envelliment al final de la vida. I això ens adenta, bueno, hi ha molta literatura recent, recordeu que fins i tot en alguns països, a Holanda i Anglaterra, han fet un ministeri que se'n diu de la solitud per ajudar a afrontar el que, un futur que s'aveïna. Bueno, llavors, solitud vol dir coses diferents, eh? Us ho poso aquí en anglès. Hi ha gent que et sent afortunat pel fet de viure sol, el likely walk alone, eh? Els agrada passejar sols, eh? Procés d'autoafirmació, la lectura, disfrutar de la solitud. Altres que et senten sols, tot i que estan amb una, agobiats amb una mateixa habitació, eh? Quan estàs a disgust, eh? Estàs entre la multitud però te sents sol, i l'altre que és el del bowling alone, que se'n diu de Putnam, que és aquella gent que avorridíssima juga sola a la petanca. Bé, això té molta literatura actual. La demografia ens porta que hi hagi ja moltes persones que visquin sols, en la qual no és tant la prestació monetària com la prestació en espècie que li hagis de donar. Per tant, no és només un tema de pensió, sinó de quin aixopluc li dones en els seus moments finals de vida. Que ens vam a casa nostra. Bueno, quasi 6 milions el 2040, 5,8 el 2030, viuran soles a Espanya. A Catalunya ja tenim en torn de 300.000, 75% són dones. No és només un tema de gent gran. No totes estan igualment desvalgudes. Hi ha una certa comprensió general, compressió general de la morbilitat. I aquí és molt important, no tant la pensió com la tecnologia amb la que el sector públic i el sector privat concertat, amb partenariat amb el tractament d'aquests problemes de dependència, afronti la solitud a les noves tecnologies. I això és un futur incert que preocupa addicionalment no per la via monetària de les pensions, sinó per la via de mirar el benestar de la gent gran des d'una òptica molt més completa. I això és tot. Agraït per l'atenció que m'heu prestat. Tot l'annex de dades que segueix en aquesta presentació queda a disposició per si algú de vosaltres hi té interès entrar en més detall. I moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. En aquesta taula rodona es reflexionarà sobre les perspectives de futur del sistema de pensions i primer de tot donarem pas a dos vídeos on algunes persones expliquen com s'imaginen el sistema de pensions a partir de l'any 2030. Endavant. El 2008 va destapar el problema i ara l'envelliment de la població, la jubilació de tots els fills del baby boom i la crisi econòmica derivada del coronavirus el que han fet és desestabilitzar encara més aquest sistema de pensions, que per cert estan concebudes com un dret i que suposen l'únic ingrés de la majoria de persones grans. Per això imaginar-se com serà aquest sistema els pròxims 10 anys és una feina complicada, perquè fins ara ni economistes, ni agents socials, ni molt menys els polítics s'han posat d'acord per fer un canvi profund en aquest sistema que ja arrossegava moltes febleses i moltes inequitats. Fins ara el que s'ha fet és posar pedaços, anar posant i traient mesures fins a un límit que ha fet que el model de repartiment ja no sigui capaç de ser sostenible per garantir aquest històric 80% del sou que es traslladava després a les pensions. Per tant, els experts en el que sí coincideixen és que malgrat el model de repartiment és el més social, el que caldrà és explorar nous mètodes, nous models o fins i tot fer barreges, fer variacions mixtes per tal de garantir aquest sistema de pensions. Però a més, el que caldrà en els pròxims 10 anys, molt probablement, és blindar aquest sistema dels canvis polítics, dels cicles polítics, per garantir que les mesures i el sistema sigui durador i es puguin fer front a noves crisis, com per exemple la que es pot derivar d'un mercat laboral cada vegada més precari. Als pensionistes ens preocupa que sempre que hi ha
que sempre hi ha un interès especial en inculcar-nos que el sistema és insostenible, degut a que cada dia hi ha menys cotitzants i més pensionistes, i per tant el sistema sembla que ha de fer fallida. Tot perquè el pressupost de la Seguretat Social del 2021, les cotitzacions només cobreixen el 87% del cost, i per tant el 13% restant ha de sortir del pressupost general de l'Estat. Aquesta situació és inversament proporcional al que passava fa uns anys, que amb un fons de reserva que ara s'ha esgotat. Tot i això, l'Estat ha de garantir les pensions i mantenir-ne el poder adquisitiu. Per tant, s'ha de derogar la llei actual que regula el factor de sostenibilitat, que diu que pujarà al 0,25% per passar-lo a l'IPC. Si calen més ingressos per cotitzacions, s'ha de garantir llocs de treball fixes i de qualitat, evitant jubilacions anticipades i allargant, si cal, l'edat de jubilació. Si hi ha dèficit entre els ingressos i despeses en la Seguretat Social, el govern de torn, via pressupostos generals de l'Estat, ha de compensar-ho, a fons perdut i no en forma de préstec. Per tant, acceptem que s'ha de fer una remodelació del model de pensions per assumir que dels 143.000 milions d'euros del 2021 passarem a prop dels 200.000 milions a l'any 2030. Però no ens podem deixar enganyar. Creiem que el nostre sistema públic de pensions, si es fa una correcta adaptació, és sostenible, perquè les 20 recomanacions del Pacte de Toledo van en aquesta direcció. A més, l'Estat ha de tenir clar que l'import de les pensions va en tot el consum, activant l'economia. Molt bé, comencem ara amb la taula rodona, en què hi participen la senyora Jessica Aguilar Granados, és tècnica del Departament de Relacions Laborals i Afers Socials de Foment del Treball, el senyor Manuel Becerra, secretari general de la Unió de Jubilats i Pensionistes de la UGT de Catalunya, i el senyor Joan Ramon Ruiz, que és director general de Prestacions Socials. Sí que és cert que la visió dels polítics acostuma a ser moltes vegades a curt termini també per aquest cicle electoral frenètic que portem des de fa molt de temps, no? Però veient que el problema estructural que arrossega el sistema de pensions públiques necessita unes ulleres que enfoquin a llarga distància. Llavors, què cal fer perquè el sistema de pensions sigui sostenible? Què en penseu? Hola, doncs, bueno, començo jo mateixa. En primer lloc, vull agrair a la Fundació Pere Tarrés i a la Fundació Agrupació per comptar amb Foment en aquesta jornada. A veure, el tema de la sostenibilitat de pensions crec que és un debat que porta molts anys sobre la taula. Jo crec que quan vaig començar a estudiar l'any 2000, bueno, jo i d'abans, aquest tema ja hi era, perquè és cert que és un dels objectius més importants de la Unió Europea en l'àmbit social, és precisament garantir l'adequació i la sostenibilitat de les pensions. L'any 2011, Espanya ja va aprovar una reforma profunda de la Seguretat Social a través de la Llei 27/2011, precisament amb la finalitat de garantir la sostenibilitat del sistema a llarg termini. Els principals canvis que es van produir amb aquesta normativa van ser l'augment de l'edat de jubilació, l'increment del període de càlcul de la base reguladora i així com també els requisits per accedir al 100% de la pensió. Pel que fa al factor de sostenibilitat, el qual havia d'entrar en vigor l'1 de gener del 2019, la seva aplicació ha quedat en suspens i precisament en les darreres anuncis per part del govern és un dels temes que serà objecte de debat. I és precisament, i com s'ha comentat a la introducció d'aquesta pregunta, ens trobem un intens període en el qual s'estan succeint fets molt rellevants en matèria de pensions i que inquieten a la societat, que inquieten a la població, a les empreses, i llavors demanen una màxima atenció i, per tant, resulta imprescindible promoure i aconseguir la total coherència entre els objectius que s'han encomanat al sistema de la Seguretat Social amb la creació de nous llocs de treball i la dinamització de l'activitat productiva. Des que es va iniciar el debat al voltant de la sostenibilitat del sistema com a conseqüències de les prediccions d'evolució demogràfica i envelliment de la població, que creiem que són dos elements essencials en aquest debat, ha quedat palès el compromís i la implicació per part de les organitzacions empresarials amb el que és l'enfortiment del nostre sistema públic de pensions i sempre dins el que és el marc del diàleg i un acord que permeti precisar de forma consensuada quins són els ajustos, quins són les modificacions que hauran de ser
inevitables per aconseguir que precisament el nostre sistema públic de pensions no només sigui viable, sinó que sigui sostenible. Per mantenir aquest equilibri financer en un sistema de prestacions com el nostre, que està basat en el repartiment, és fonamental que es mantinguin estables uns paràmetres concrets, i concretament és un bàsic, és la demografia, i la relació cotitzant-pensionista. Llavors, aquests necessitem que siguin, que no es produeixin alteracions substancials, però és evident, i tots crec que ho coincidirem, que precisament aquesta neutralitat o aquesta situació lineal precisament no es manté. Com he dit abans, un element molt important en aquesta matèria és la tendència demogràfica, i és evident que és un dels elements que fan perillar el nostre sistema, és el descens de la natalitat i a la vegada el progressiu envelliment de la població. Segons les darreres dades del CETES, de la seva memòria de l'any 2009, voldria donar quatre dades que crec que ens ajudaran una mica a veure com estem i què hauríem de necessitar. L'actual baixada de la natalitat ja va arrencar l'any 2008, que va ser quan es va registrar el nombre més alt de naixements en els darrers anys. A partir d'aleshores, els registres de naixements han anat amb una pauta descendent. De fet, han sortit a les notícies que l'any 2020, l'any de la pandèmia, la natalitat baixarà notablement. D'altra banda, què tenim? Segons el padró d'habitants, l'any 2019, el grup d'edat més nombrós a Catalunya ens trobem entre els 35 i els 49. Això és el que és la generació del baby boom, que és una de les generacions que precisament més preocupen quan elles accedeixin a la jubilació, de com ho farem. Per tant, tot i que l'any 2009 va haver un augment de la natalitat i va haver-hi l'arribada de persones estrangeres, van ajudar a un lleuger rejuveniment de la població, la piràmide actual el que evidencia és l'envelliment de la població com a conseqüència del descens de la fecunditat, de la natalitat i l'increment de l'esperança de vida. Un element o un fet també col·lateral que també hem de tenir en compte amb l'envelliment de la població és que suposa també un increment no només en la despesa de pensions, sinó en les despeses vinculades a la dependència i també la despesa sanitària, ja que és evident que l'efecte natural és que si s'incrementa l'envelliment poblacional, el que produirà és un increment natural del que són les persones grans dependents. De fet, pel que fa al perfil de les persones sol·licitants de dependència, a 31 de desembre del 2019, el 61,8% eren dones i el 83,2% tenien 65 anys. I a més, i en concret, el 50,7% tenien més de 80 anys. Per tant, aquest fet fa que arribem a una conclusió òbvia, que és que el sistema públic de pensions actual ha de ser reformulat per la seva viabilitat i sostenibilitat. Un altre element que també m'agradaria posar sobre la taula és que la crisi financera que vam patir el 2008 i l'actual que estem patint com a conseqüència de la pandèmia va suposar una, i haurem de veure què passarà amb l'actual, va suposar la destrucció d'empreses i, per tant, d'ocupació, i això, evidentment, afecta la seguretat social i a la sostenibilitat del sistema de pensions. No podem obviar, és un cotitzant per pensionista. Si les cotitzacions per manca d'ocupació no hi ha aquesta relació que hem dit anteriorment, doncs clar, tot això farà perillar el nostre sistema de pensions. I ja una mica també per anar a acabar aquest punt, un altre punt que nosaltres també critiquem és una mica la vulnerabilitat a vegades de tot el sistema de pensions a nivell polític, és a dir, que moltes vegades les diferents decisions polítiques que s'han de prendre en matèria de jubilació o en matèria del sistema de pensions estan molt condicionades del govern que hi ha en el moment. Un exemple també el posem sempre és, per exemple, quan s'ha de determinar a principis i finals d'any la regularització de les pensions. És un tema que genera molt debat, molta gresca política i al final això el que genera és una inseguretat i un desassossec en els pensionistes. Per tant, el que creiem és que hi ha una necessitat imperiosa d'actuar sobre aquesta situació. S'han de plantejar modificacions en el sistema públic de pensions i dins d'un marc, sobretot, de diàleg, transparent, realista i, sobretot, posant una mica les lucetes llargues. O sigui, sí, s'han de prendre decisions, s'han d'analitzar les situacions, perquè tot i que les situacions... Mira, ara ens hem trobat una crisi que no ens esperàvem, que és la sanitària. Pot variar les determinades situacions, però s'han d'establir com unes regles bàsiques, genèriques, que al final permeti adaptar aquest sistema de pensions a les casuístiques o a la situació econòmica o la realitat econòmica que ens podem anar trobant. S'han d'establir els principals motors de canvi, aplicar-los amb rigorositat
i sobretot el que diem, que siguin previsibles amb els estudis, amb l'anàlisi que sigui necessari. I sobretot en aquesta anàlisi, el que sí que vull posar de manifest o vull recalcar és que hem de participar, s'ha de fer en el marc del diàleg i la concertació. O sigui, tenim, en aquest cas, com estem parlant de pensions, competència estatal, tenim la mesa de diàleg social, en la qual hi formem part les organitzacions empresarials i sindicals més representatives a nivell estatal, juntament amb el govern. Creiem que allà hem d'arribar als grans consensos, als grans acords, i crec que aquí també vull posar de relleu aquest element. I una mica és això, és aquestes pinzellades i aquestes idees claus que volia donar en relació què hem de fer cap a la sostenibilitat del sistema de pensions. Manuel Becerra, vol continuar vostè amb la pregunta? Sí, d'acord. Moltes gràcies. Oh, fins i tot soc una mica sorprès perquè veig que moltes de les coses que diu la senyora Aguilar coincidim amb els plantejaments nostres. No? Sobre aquest tema ja es parla que els experts porten temps avisant de la fragilitat del sistema de pensions i de la importància d'estalviar per a la jubilació. També que fa temps que la balança del sistema públic de pensions trontolla, que l'esperança de vida a Espanya és superior als 80 anys i el període que estarem jubilats s'acosta, en molts casos, als anys que s'han estat treballant. És a dir, que l'equilibri no està garantit i la certesa de la nostra jubilació pues, està una mica en dubte, no? I s'apunta amb el tema aquest del baby boom. Que jo crec que la gent del baby boom, sos 60, dècada de 60, ara segurament tindran entre 50 i 60 anys. No? Però bueno, s'apunta que el futur, el 50% del salari que van rebre serà una pensió de pràcticament el 50% del salari de la vida activa. No? I jo crec que aquest plantejament, a vegades penso que sembla una profecia autocomplida, no? Perquè respecte als efectes que aluden a aquestes informacions, també hi ha d'altres que tenen una altra opinió i que pensen de forma diferent i plantejar altres alternatives. Jo crec que és veritat que és necessari fer previsions i anticipar-nos a possibles escenaris, però pot ser que totes les previsions no deberien de ser catastrofistes o anticipar un únic escenari. Recordo que a finals del 90 també les previsions pràcticament profetitzaven que el sistema públic de pensions estava a punt de caure i hem vist com s'ha desenvolupat, no? Fins i tot a pesar de la crisi del 2008 i la que estem vivint, no? Que haya persones que viven més i poden fer-lo en bones condicions, jo en principi crec que no és una mala notícia, sinó tot el contrari, no? El desarrollo tecnológico, los procesos de producción, la utilización de la robótica posibilitan que más personas trabajen dedicando menos tiempo. Por otra parte, está planteado el tema de las cotizaciones de la robótica para aportar al sistema público de pensiones. El problema y la solución está en la calidad del empleo, así como es la eficiencia de la gestión y de las fuentes de los destinos. La producción no es una finalidad en sí misma, sino que la finalidad última de la producción y de la economía ha de ser el bienestar colectivo y de las personas, también de las personas mayores. Sí, i davant d'aquest escenari, vostès pregunten si és important estalviar per a la jubilació. Demà, nosaltres creiem que la millor manera i la manera més eficaç d'estalviar és la cotització durant la vida laboral. És a dir, la quantitat i la qualitat del treball i dels salaris és la millor garantia que podem tenir per a una pensió suficient. També pregunta quines altres fonts d'ingressos davant de la pensió pública hi poden haver. Entonces, convendría distinguir si hablamos con carácter general o situaciones más particulares. Pero en cualquier caso, todos vamos tomando decisiones durante nuestra vida y habrá personas que si tienen capacidad de ahorro, algo más difícil, casi imposible para los trabajadores asalariados con los salarios medios actuales, que por lo tanto sería una opción minoritaria, lo destinen a inversión en algún tipo de patrimonio o a planes financieros privados. No sé si continuar con la otra parte de la pregunta que no está clara, quizás me quede aquí o continúo, no sé cómo. No, si us sembla, anem mica en mica, no? I així vale. Podem aprofundir punt per punt. Si li sembla ara al senyor Joan Ramon Ruiz, si vol contestar aquesta primera qüestió que em planteja, què cal fer perquè el sistema de pensions sigui sostenible? Doncs moltíssimes gràcies i bon dia, abans que res. Des de la meva responsabilitat de director general de prestacions socials,
de la Generalitat de Catalunya és que no podria començar d'altra manera que fer dues observacions en el sentit de que el tema de la sostenibilitat del sistema de pensions o del sistema de protecció social és un tema que forma part sempre, i ara en aquest moment especialment, de l'agenda política i de l'agenda econòmica de qualsevol país. Sobretot per dues raons, no? Una de social i una altra de més econòmica. La raó social és que el sistema de protecció hi és i té la seva raó de ser i d'existir com a resposta majoritària a la que són les necessitats de les persones quan arriben un moment que estan en risc de vulnerabilitat a l'hora de no poder treballar, sigui per incapacitat, però sobretot, i en el cas del que parlem més, doncs, quan arribem a una edat ja de retir de l'activitat laboral, de jubilació. No? Això, la raó social i la raó econòmica és que el sistema de protecció a Catalunya, a Espanya i en el nostre entorn sociogeopolític de la Unió Europea, diguéssim, o una mica més ampli, clar, és que en aquest moment una quarta part de les llars viuen de la protecció social. Si no existissin, si desaparegués la protecció social, si minvés com hi ha una certa, diguéssim, amenaça, el delta baix econòmic tindria unes proporcions doncs, molt considerables. No? I en aquest sentit, doncs, permeteu-me ser una mica doncs, agosarat, el digues que jo ho veig com un debat que té un cert to de pervers el fet de debatre la sostenibilitat del sistema de protecció social des del punt de vista directament de sostenibilitat per se, diguéssim, que és la protecció social, dit amb altres paraules també, és una funció constitucional, la Constitució espanyola el reconeix i no es discuteix, es reconeix i en canvi es discuteix quan no es discuteix, i permeteu-me en aquest sentit que faci referència a institucions que en aquest moment estan com molt en qüestió, la monarquia, el Senat, si vosaltres voleu, no? En fi, fins i tot ara aquests dies es parla molt de la despesa militar, és molt així, no? Però en aquests dies sabem de la construcció d'uns submarins que ens han costat part de 18 anys de procés i d'alguns ridículs bastant remarcables, ens han costat 4.000 euros, 4.000 milions d'euros, ara m'he equivocat dues vegades, disculpeu, 4.000 milions d'euros, dels quals 1.800 són sobrecostos, no s'ha discutit, és a dir, s'ha aportat aquesta part de dotació pressupostària i no s'ha discutit. Es discuteix, doncs, la seguretat social i no cal insistir ja, dit en aquest àmbit, doncs, el rescat de les entitats financeres, 60.000 milions. Amb els 4.000 milions que us deia de l'espesa militar, financem quasi 3 anys de l'atenció a la dependència a Catalunya. Amb els 60.000 milions, quan estem parlant de sostenibilitat i de forats importants en el que és l'equilibri financer de la seguretat social, hi haguéssim pogut ajudar. I en aquest sentit, doncs, jo penso que garantir la viabilitat de les pensions forma part de les obligacions doncs, més essencials que els estats, diguéssim, han de complir en base a un contracte social que els poders públics tenen amb la ciutadania. Aquesta ciutadania que passa de l'ordre de 45 anys i fins i tot alguns més aportant el bé comú, el seu treball, perquè finalment doncs, rebi una remuneració, diguéssim, una contraprestació respecte d'aquest treball. No? El dret a rebre una pensió nosaltres considerem que és inqüestionable, és un dret natural. Garantit. El repte que tenim és com construïm un model que reflecteixi la nostra realitat en aquest moment i la possibilitat de fer-lo viable en el futur, perquè és que l'envelliment no és una càrrega, pensem nosaltres, tal com se'ns vol fer veure des de determinats sectors, que és una càrrega. No, no ho és. Nosaltres pensem que l'envelliment en realitat és un èxit i no es pot veure d'altra manera. I no un problema, no... Cal partir d'aquest fet i dedicar-li els recursos que calgui i una mica recuperant el que us deia anteriorment, potser sacrificant, si convé, despesa en altres sectors. I ho veiem una mica d'aquesta manera. De totes formes, justificant la meva participació en aquest debat com a representant del Govern de la Generalitat de Catalunya, parlant de la sostenibilitat del sistema, el govern de la Generalitat, que està format en aquest moment per forces polítiques, que tenen una definició estratègica, que coneixeu, clarament favorables a l'autodeterminació, i que
hem estat treballant en diversos nivells d'intensitat sobre escenaris que podrien ser de futur en relació doncs, a aquesta protecció social, ha fet treballs ja des del 2014 amb el Consell d'Assessor de la Transició Nacional i que tenia l'informe número 15, que era la Seguretat Social Catalana, on s'analitzava aquesta sostenibilitat des de l'àmbit català i més endavant, doncs, també en el context de 2017, per part del Departament d'Economia, de la Vicepresidència i Economia de la Generalitat, junt amb el nostre Departament de Treballs, Afers Socials i Famílies, es va redactar i es va estudiar uns informes amb els indicadors a Catalunya, es deia l'evolució financera i els principals indicadors que incideixen en la viabilitat de les pensions a Catalunya, on analitzava els factors vinculats en aquesta sostenibilitat del sistema de pensions, factors demogràfics, com s'han dit anteriorment aquí, però també factors relacionats amb el mercat de treball, on hi ha taxes d'ocupació i taxes d'atur molt diferents de les de l'àmbit espanyol i fins i tot doncs, uns factors, diguéssim, institucionals en quant a la taxa d'elegibilitat, quanta gent en edat de percebre la pensió percep aquesta pensió o bé de la taxa de reemplaçament, és a dir, la relació entre els darrers salaris i la pensió que s'obté. I en aquest sentit, doncs, la veritat és que són dades de 2017, volíem actualitzar-les l'any passat, lògicament no es van actualitzar l'any passat per les efectes extraordinaris de la pandèmia, però diguéssim que actualitzades algunes dades en aquest moment, evidentment el balanç de la Seguretat Social a Catalunya respecte del balanç de tot l'estat espanyol era favorable, ja no parlem si extraiem Catalunya de l'àmbit espanyol, i les garanties de sostenibilitat d'un sistema català eren superiors a les econòmiques per aquests factors, diguéssim, econòmics que incideixen en l'àmbit del món econòmic català. Més població que treballa, més població que cotitza, menor taxa d'atur, salaris una mica més elevats que la mitjana i sobretot que la mitjana d'Espanya, deia, doncs, respecte de Catalunya. En aquest sentit, doncs, no hem pogut actualitzar aquestes dades de manera més intensa, però una ullada a les actuals dades de taxes, que podem mirar per l'IDESCAT, per l'Institut Nacional d'Estadística, etc., doncs, ens donen que es mantenen aquestes diferències entre l'àmbit català i l'àmbit espanyol, alerta que baixades totes moltes perquè les estem mirant després de patir els enormes efectes de la pandèmia. Efectes que, a més, hem de veure si seran conjunturals, és a dir, quan passin els efectes, que sembla que estem intentant superar els efectes de la pandèmia, això es convertirà en un fet conjuntural i recuperarem, o bé esdevé, per la seva dimensió, un efecte estructural, que llavors sí que ens faria patir molt i molt, no? I en aquest sentit, doncs, ja en quant a... Jo prefereixo que els tècnics siguin els que parlin respecte de què és el que s'ha de fer, però, lògicament, les mesures del punt de vista tècnic, ja no polític, però tècnic sí que ho diuen, lògicament, tenen dos objectius. Un seria estalviar pensions i l'altre seria augmentar cotitzacions, lògicament. I en aquest sentit, doncs, estem parlant amb més o menys detall, intensitat d'allargament de l'edat de jubilació, de posar obstacles a la jubilació anticipada, tot i que la jubilació anticipada molta gent hi arriba expulsada del mercat de treball, no pas per voluntarietat, i això jo crec que s'ha de tenir en compte. Es vol fer un còmput més elevat dels anys de cara al càlcul de la pensió i un allargament de la vida laboral, una compatibilitat entre el treball i la pensió. En fi, més o menys per aquí, doncs, des del punt de vista polític, diguéssim, i si el marquem del punt de vista electoral, són decisions difícils de prendre, contínuament presents i més en moments doncs, especialment convulsos com aquests, però en aquest sentit, doncs, amb ulleres a llarga distància, que aquí on pregunteu, jo penso que, per exemple, totes les conclusions de l'última revisió del Pacte de Toledo estableix 20 mesures, no estarem d'acord amb totes, però aquestes mesures, doncs, dirigides, diguéssim, a aquesta sostenibilitat que abans s'han avançat una miqueta per part de la representant de Foment,
i que vindrien doncs, en el sentit aquest que dèiem abans d'allargar la vida laboral i ajustar, diguéssim, la relació entre l'aportació, les cotitzacions i aquesta pròpia pensió. Ja m'estic allargant massa i no voldria seguir, que tenia més coses a dir, però ja m'he allargat molt. Disculpeu, disculpa. Moderadora. Cap problema. Disculpeu, no sé si en aquest sentit jo demanaria la generositat de la moderadora perquè he intentat seguir el guió que ens van passar i crec que no respon exactament a la seva pregunta, que està molt més centrada en el tema de la sostenibilitat, i m'agradaria complementar la meva resposta. Sí, i tant, endavant. Sí. D'acord, només centrant-nos en el tema de la sostenibilitat. S'ha parlat molt del model espanyol i del model de solidaritat i de repartiment que tenim en vigor. Nosaltres creiem que precisament la millor garantia d'aquesta sostenibilitat és aquest model. Aquest model en el que es pensionistes d'avui són els cotitzants d'ahir i els pensionistes de demà són els cotitzants d'avui. Aquest sistema és sòlid, aquest sistema és viable i és sostenible. No vull citar, perquè ja és un exemple recurrent, el model xilè, no? Que en un moment semblava que era la solució màgica pel tema de les pensions i ja sabem el resultat final que ha quedat. Ara, és veritat que aquest model segurament per les variables de demografia, per les variables de crisi, per les variables del mercat laboral, per les variables de l'atur juvenil i per diferents variables que es poden posar a l'equació de fer previsions i mirar que això sigui sostenible, s'ha de revisar, segur. Però s'ha de fer sempre, i aquí coincideixo amb la senyora Aguilar, des de l'acord i el consens polític, cuyo instrument en aquest cas seria el Pacto de Toledo, que és veritat que només són recomanacions, però bueno, sembla que ara, sobretot, en el tema d'aclarir les fonts del sistema, els destinos del sistema, tot això relacionat amb els gastos impropis i demés, en garantir la sostenibilitat, la revisió, en fi, no necessitarem les 20 recomanacions. No? I després en el consens del diàleg social, on estaran els empresaris, on estaran els sindicats i algú més. Vull dir, és un compromís social, és un compromís que neix del pacte social de les democràcies occidentals. Vull dir, el pla públic de pensions, el sistema públic de pensions, com l'educació, com la sanitat, és el molt de l'os del pacte social de les democràcies occidentals. I ningú es qüestiona ni la sanitat pública ni l'educació pública. Per què qüestionem tan sovint i tan continuadament el sistema públic de pensions? Aquí ho veig. Gràcies. No sé si la senyora Aguilar vol afegir alguna altra cosa, si no passem al següent punt. Sí? D'acord, doncs anem a abordar un altre tema que el senyor Becerra ja ha esmentat anteriorment, però anem a aprofundir una miqueta més. És que soc disciplinat i sí, és el guió. D'acord. No, és, bueno, més que res, els experts no porten temps avisant de la fragilitat d'aquest sistema i de la importància d'estalviar per a la jubilació. Fa temps doncs, veiem que la balança del sistema públic de pensions frontolla, l'esperança de vida a Espanya, almenys abans de la Covid, era superior als 80 anys... i el període que estarem jubilats moltes vegades s'acosta als anys que hem estat treballant. Llavors, en resum, sembla que falta equilibri, no? I res ens pot garantir amb certesa que quan arribi el dia de la nostra jubilació percebrem les prestacions en les mateixes condicions en què es perceben avui en dia. I ja ho ha dit també el senyor Becerra, no? S'apunta que en un futur la pensió que rebrà estarà per sota del 50% de l'últim salari que vam rebre com a treballadors. Llavors, davant aquest escenari, és important estalviar? És important l'estalvi privat per a la jubilació? Quines altres fonts d'ingressos a banda de la pensió pública hi pot haver? I en definitiva, el sistema de pensions s'ha de basar en el sector públic però també en el privat? Això ha de ser així? Qui vol començar? Si voleu, continuem com abans. Sí. Sí, si us sembla malament a la resta de companys. Bueno, des de Foment considerem que és necessari una anàlisi de les mesures que s'haurien d'evitar precisament per aquesta sostenibilitat del sistema de pensions, la cobertura de les necessitats dels pensionistes i així com el manteniment d'un nivell de vida i una vida evidentment digna. I també i tot això suposi un respecte a l'article 41 de la Constitució, que una mica va amb la línia del que han comentat el senyor Becerra i el senyor Ruiz, que és que els poders públics mantindran un règim públic de seguretat social per a tots els ciutadans. Jo crec que el tema del sistema públic no ho condicionem, però això no implica que no pugui haver una col·laboració pública-privada, igual que es donen en altres àmbits del nostre estat de benestar, en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit de la sanitat, en l'àmbit de la intermediació laboral. Per tant, nosaltres sí que som partidaris d'una possible col·laboració público-privada.
I precisament en aquest sentit la Comissió Europea indica el paper rellevant que a llarg termini poden desenvolupar els diferents sistemes d'estalvis complementaris de les pensions públiques precisament per garantir uns ingressos adequats. Des de Foment considerem que és necessari impulsar o estimular la previsió social complementària i ja la pròpia comissió del Pacte de Toledo, va valorar positivament que la protecció social voluntària, a més d'orientar-se específicament a un horitzó d'estalvi a mig i a termini, també serveix com un complement i millora de les prestacions de la seguretat social. I ho deixa molt clar, salvaguardant sempre el principi i les bases del sistema públic de pensions i reafirmant que és un sistema complementari, no és substitutiu, sinó és complementar el sistema de pensions públiques. Què passa, però, que és que d'aquesta recomanació han passat més de 25 anys i tot i que va ser revisada l'any 2011, més o menys en els mateixos termes, però el que resulta cert és que el grau de compliment d'aquesta recomanació ha sigut bastant poc. I el tema, per què pot ser, des del punt de vista empresarial, un dels temes és el tema dels costos per a les empreses. Quan a vegades ensenyem a negociar convenis col·lectius i es parla del tema del procés d'externalització dels diferents compromisos per part de les empreses, dels fons de pensions, de les assegurances de vida, un dels motius doncs, que tira enrere de poder assumir aquest tipus d'elements és l'elevat cost que suposen aquest tipus d'instrument. Però, per una altra banda, també veiem que és un element positiu aquest tipus d'instrument oferir als treballadors i als seus beneficiaris, perquè alguns d'aquests instruments en són de diferent naturalesa. També, a la vegada, veiem des del punt de vista de recursos humans que són un bon instrument per fidelitzar els treballadors que ja són a les companyies, com també l'atracció de talent. És cert que, com a conseqüència de la crisi, ara el salari és un element essencial, obvi, per tota persona treballadora, però ara també es miren altres elements, com poden ser temes de flexibilitat d'horari i també doncs, bueno, aquest tipus d'instruments, com poden ser plans de pensions, com poden ser assegurances mèdiques, etc. Llavors, considero que el repte que tenim és mantenir l'estat de benestar, en el qual tenim construït un sistema suficient de pensions, però també s'ha d'enfocar, s'ha de tenir en compte un doble element. Un, aquest que comentem i que ens ocupa en el dia d'avui, que és la sostenibilitat d'un sistema públic de pensions que sigui equilibrat i eficient, compensat amb un sistema complementari de pensions. I nosaltres també considerem que s'ha de potenciar l'estalvi privat per a la jubilació, s'ha de prendre consciència a nivell social que les prestacions públiques considerem que no haurien de ser l'única font d'ingressos, evidentment adaptat i amb les ajudes que siguin necessàries per als ciutadans, i per tant és necessari promoure i potenciar uns instruments de previsió que garanteixin pensions privades i que actuïn sempre ho diem, com a complement a les públiques. Un estalvi, podem dir, al final, finalista. Per tant, considerem que s'ha de procedir a reformar el marc regulador de la previsió social complementària, s'han de facilitar incentius fiscals, una major transparència, disponibilitat i fomentant-se la seva naturalesa voluntària. Considerem que la previsió social complementària pot ser un element realment efectiu de cara a la sostenibilitat del sistema públic de pensions. Creiem que tenim un llarg camí per recórrer. Els agents econòmics socials aquí a l'àmbit de Catalunya, en l'acord interprofessional que vam signar, doncs ja tenim, va ser un dels temes que ens va ocupar de debat, que era tot el tema de previsió social complementària, la creació d'una comissió precisament per analitzar tots els elements que poden facilitar, dificultar la implantació d'aquests sistemes dins de les nostres empreses i que siguin beneficiats dels nostres treballadors. Per tant, creiem que s'ha d'impulsar, ha d'haver-hi reformes, creiem que hi ha un llarg camí, creiem que potser no és una gran desconeguda, però sí que és veritat que és residual la seva utilització i potser està més pensat o és més utilitzat, no més pensat per les grans empreses. I per tant, que crec que tot han de ser elements que sumen amb el pilar bàsic del sistema públic, però evidentment crec que hem de prendre consciència a nivell social i a nivell de totes les persones que el tema de les pensions, de la jubilació, doncs, bueno, com estem i com podrem estar. I per tant, jo crec que doncs, hem de seguir treballant perquè realment crec que aquest tema de l'estalvi a futur, l'estalvi privat, doncs, realment no s'ha desenvolupat i crec que tots aquí els presents tenim feina al respecte. D'acord. El senyor Becerra vol continuar?
Sí, m'oblido del guió perquè... Sí, ja. Tu continua. Cap problema. Sobre el tema de la sostenibilitat del sistema i l'equilibri i la relació entre el que és públic i el que és privat, no? Jo crec que el millor estalvi que pot fer un treballador mitjà, un assalariat mitjà, és la seva vida laboral. Vull dir, si no reformem no fem una reforma laboral en el que es facilite la contractació i es faciliti uns salaris mitjans suficients, que el salari mínim interprofessional no pugi, que s'eviti el frau laboral, que tots sabem que existeix. Perquè, clar, hi ha un mantra, entre la gent jove sobretot, que diu, jo, per què he de cotitzar si jo finalment no acabaré cobrant la pensió? Això és una trampa perillosíssima des del punt de vista dels seus interessos com a assalariat, que pot acceptar condicions explícites e implícites que són perjudicials per ell mateix, per la seva situació actual i la futura, i també és una possibilitat perquè determinat tipus de contractes o de pseudocontractes tinguin les condicions i les situacions que tenen, sense entrar en gaire detalls. Com deia abans, ningú qüestiona la salut pública, encara que n'hi ha opcions privades, i el mateix passa amb l'educació. El sistema públic de pensions ha de ser el pa de paller de la seguretat de la gent que treballa per tenir una pensió digna i suficient que li cobreixi les necessitats bàsiques quan ja deixi de treballar. Això és el substancial. Que després aquells treballadors o assalariats, no sé quins, perquè cada vegada la tassa d'estalvi, suposo que la senyora Aguilar té dades concretes, del treballador mitjà són pràcticament nul·les, tenim una gran part de la població treballant i per sota del llindar de pobresa, vull dir que no sé qui pot estalviar, però si algú pot estalviar i a més de la seva cotització via nòmina pot contractar un pla de pensió privat o alguna empresa o empreses d'un cert nivell i una certa dimensió volen fer un pla d'empleo, pues, una pensió, diguem-ne, amb aportacions empresarials, d'acord. Però el que no podem fer és qüestionar el sistema públic de pensions. I cadascú defendrà els seus interessos des del punt de vista financer, empresarial i, naturalment, sindical. Com es pot resoldre un problema que és complex, amb unes causes complexes i, segurament, amb una solució més complexa encara? Pues, amb la discussió, amb l'acord, amb el consens, amb la negociació de les parts interessades. És a dir, l'executiu que proposa lleis, el Parlament que les aprova i els agents socials, empresarials i sindicals. Aquesta és la via. Solucions màgiques, solucions immediates, solucions excloents, no les trobarem. No les trobarem. Per tant, el sistema és aquest, negociar, parlar, consensuar i sempre des de la base, que jo crec que no la qüestiona ningú, vull ser ben pensat, de que el sistema públic de pensió s'ha de mantenir. D'acord. Abans de donar pas al senyor Ruiz, acomiadem el senyor Becerra, que em sembla que té un altre compromís i ha de deixar el debat. Bueno, en tot cas, gràcies per la seva participació i continuem amb els altres ponents. Senyor Ruiz, si vol continuar el senyor Ruiz amb la pregunta que hem plantejat. Sí, gràcies, Maite. Sí, a veure, el fet de parlar del tercer sempre és allò de que moltes de les coses que penses ja s'han dit. I d'acord, en el sentit general dels plantejaments de tots dos ponents anteriors a mi, amb matisos, lògicament. Si preguntem un sistema de pensió basat en dos pilars, privat i públic, públic i privat, perdó, jo no estaria d'acord amb aquest sistema, sinó una mica també, ja s'ha insinuat aquí, clarament no. A veure, hauríem de veure també què entenem per privat, en el sentit de que, i en les recomanacions del Pacte de Toledo, que les coneixem, estan parlant, i en parlarem, si per cas, d'un segon pilar de plans d'ocupació que no tindrien perquè ser públic, sinó basats en entitats privades, però sense ànim de lucre. Aquí és on te voldria fer una mica la distinció. No? En aquest sentit, pensem que el sistema de pensions hauria de ser públic, s'ha de mantenir la pensió pública, lògicament, com a primer pilar, si parlem de primer, segon i fins i tot doncs, tercer pilar com a primer pilar, el pilar públic, no amb aquestes amenaces pensem de que arribin
a parlar de la meitat de la pensió equivalent per una taxa de reemplaçament, de la meitat del salari, sinó doncs més alt en aquest sentit, tan alta com permeti la sostenibilitat del país, condicionada lògicament a reformes que sí que s'han de fer i que venen moltes vegades doncs, derivades també certament d'aquest envelliment en positiu que nosaltres veiem, però també de circumstàncies sociològiques que en aquest moment fan que una carrera que ha de passaria als 40 anys i arribaria als 45, 48 anys, alguns tècnics també fins i tot arriben a parlar, hi ha una diferència quan aquest sistema de seguretat social es va establir als anys 60, el mercat de treball s'entrava als 16-17 anys. En aquest moment el mercat de treball de la nostra joventut per un costat, pels efectes de la formació que s'acarga en el temps i per dificultats molt importants d'accés de la joventut al mercat de treball, estan entrant poder doncs, d'una mitjana, podríem dir que 10 anys després de la que va pensar aquest sistema. Llavors, si entrem 10 anys després, també és veritat que les condicions de salut, hem de reconèixer que les condicions de salut del moment en què es va establir el sistema de seguretat social no tenen res a veure amb les actuals, per sort, i els treballs, alguns d'ells sí que ho són, però no són tan penosos, no són tan tòxics, ni tan perillosos, segurament. Per tant, la salut de les persones quan arribem a una certa edat, la mítica de 65 anys, és millor, i també, doncs, perquè per comparació, l'any 67, diuen els estudis que l'equivalent de 65 anys de l'any 1967 vindria a ser uns 80 anys d'aquest moment en quant a condicions de salut i en condicions d'aquelles persones. No? En aquest sentit, doncs, aquesta sostenibilitat i a mitjà i llarg termini, lògicament, sí que s'ha de pensar en algunes modificacions de tècniques que ja s'han comentat aquí. Però deixeu-me recuperar que m'he despistat una miqueta en quant a aquest primer pilar públic, i hauríem d'acompanyar aquest segon pilar semipúblic o pseudopúblic, que s'ha comentat aquí per part dels dos ponents, de plans d'ocupació en base segurament a percentatges sobre la cotització, en base a la negociació col·lectiva, també s'ha dit aquí, lògicament això és essencial, i també d'una millora de l'economia, perquè certament en aquest moment aquesta possibilitat amb l'estructura econòmica que tenim en aquest moment i pensant en una capacitat d'estalvi, ja seria un tercer nivell dels nostres treballadors en aquest moment, vistes les condicions laborals de precarietat, i aquí hem d'incidir, penso jo, en la reforma laboral, en la darrera reforma laboral de 2012, en què es va precaritzar i es van estressar molt les condicions de treball, ho provem des de l'àmbit de... ho comprovem des de l'àmbit de les estadístiques de seguretat social. Ara, en aquest moment, no, perquè la pandèmia ens ha obert un parèntesi, però anteriorment hi havia un augment del nombre de cotitzants que no anava acompanyat d'un augment de les contribucions, diguéssim que recaptades. Per què? Perquè els salaris i, per tant, les bases de cotització han tingut una baixada important, i en aquest sentit pensem que tot això ha d'anar acompanyat d'un canvi i d'una actualització en el model econòmic i en el model de relacions de treball, lògicament, una mica per aquestes condicions. A la vista d'això, i ja acabo, seguint una mica les recomanacions, home, jo me les crec bastant, de l'AIREF, que és, ja sabeu, l'autoritat que és independent de responsabilitat fiscal, que ens proposa anar a una edat de 66 anys efectiva, no que en aquest moment estem cap als 64 i escaig, als 66, d'una banda, i això sí, utilitzar un, a mi no m'agrada gaire, però és evident que haurà de ser així, un període d'un còmput més llarg, que anem ara, l'any que ve anirem als 25 anys i probablement hauríem de ser cap als 35, això ens portaria en algunes condicions de sostenibilitat prou bones, entenent que la part del baby boom, del qual jo formo part, comencem a entrar en el sistema de pensions ja ara mateix, d'aquí un any, dos anys vindrà i començarà massivament, però això acabarà, això és un període de 20, 25 anys, 30 anys, i després les condicions demogràfiques tornaran a ser, si no, molt diferents a les que tenim en aquest moment. No? En aquest sentit, doncs, això, com s'ha dit aquí, clarificant també l'esforç de finançament i deixant l'esforç de finançament de seguretat social per
conceptes relacionats amb el treball i amb la cotització, amb la cotització i la pensió posterior, ja no insisteixo més en aquí, doncs jo crec que sí que hi hauríem d'anar. Insistint de nou que el sistema de pensions és un sistema, és una funció social, ja ho havia dit al començament, i tan indiscutible, com també s'ha dit aquí, la sanitat, la policia, l'educació i altres, i doncs, en aquest sentit, el sistema de pensions entenem que ha de ser públic, encara que potser sí que convivint en determinades ocasions doncs, amb estalvis privats, però aquests privats no haurien de ser mai la base. Disculpeu, que potser m'allargo una miqueta, però... No, anem bé de temps. Sí? Si us sembla, sí, si us sembla, passem al següent punt, que seria com incorporem la perspectiva de gènere en el sistema de pensions, no? Perquè bueno, parlem del sistema de pensions en global, però la realitat és que la vida laboral d'homes i dones moltes vegades és diferent, perquè les dones continuen exercint de forma majoritària pues, el paper de cuidadores dels fills, també de les persones grans en situació de dependència, i llavors això afecta el seu nivell de cotitzacions. Moltes vegades tenen pues, feines parcials o hi ha períodes de la seva vida en la que no treballen, no? Llavors, què es podria fer per compensar aquestes desigualtats d'arrel que pateixen de forma general homes i dones? Quines mesures creieu que es podrien aplicar? La senyora Aguilar vol començar o canviem ara? Com vulgueu. Pues, endavant. No, comença. Sí? Vale. Bueno, el fet que les dones, és evident, són estar més subjectes que els homes a determinades interrupcions de la carrera professional relacionades principalment, com s'ha comentat, als processos reproductius i de cura, és veritat que generen una devaluació del capital humà que es tradueix en menys ingressos i, per tant, un aprofundiment de la bretxa salarial al llarg de la vida. Bueno, igual que s'aplica a la premissa amb tots els treballadors en general, doncs amb les dones podem dir que la carrera professional i els salaris d'avui doncs, condicionaran la seva pensió de demà. Els homes, un cop accedeixen al mercat de treball, habitualment s'hi mantenen de manera continuada. I d'altra banda, són les dones les que s'acullen amb molta més freqüència que els homes a contractes a temps parcial o a la reducció de jornada per atendre les responsabilitats familiars. I són precisament aquestes interrupcions i aquestes reduccions de jornades la que suposen que moltes dones, la penalització per poder aspirar a una carrera professional en igualtat de condicions que els homes, tot i que disposin d'un nivell acadèmic i formatiu adequat per promocionar-se. Aquests elements és evident que impliquen una carrera professional pitjor remunerada i també un impacte negatiu en el seu desenvolupament professional i les perspectives de promoció. I així, com evidentment, tot això té repercussió directa en el que són les percepcions de les retribucions i la renda de les futures. L'impacte de la bretxa salarial que té sobre les dones és que obtenen menys ingressos al llarg de la seva vida, fet que condueix a pensions més baixes i a un risc més alt de pobresa de tercera edat. Si comparem, si tenim en compte la pensió contributiva mitjana de la Seguretat Social de Catalunya l'any 2019, la mitjana va ser d'uns 1.040 euros, la dels homes de 1.319 euros i la de les dones de 817 euros. Per tant, observem que hi ha una diferència d'uns 500 euros entre la pensió mitjana de l'home i de la dona. Per tant, la bretxa té un impacte directe en les pensions i en el poder adquisitiu de les dones d'edat avançada, però que precisament les dones, la que té una esperança de vida més llarga, però són les que perceben unes pensions més baixes. Per tant, jo crec que hem estat en dues etapes. La primera d'elles va ser d'assolir la independència econòmica de les dones, que implica, en primer lloc, que tingui una participació molt més activa en el mercat de treball. Jo crec que això és una barrera que, mica en mica, ja, no sé, 100% podem dir, però ja s'ha superat. Hi ha una, podem dir, una plena integració de la dona, en caràcter general, al mercat de treball, però també s'ha d'incidir en la qualitat del treball de les dones i en les condicions en què es desenvolupa la feina. Per tal que aquestes suposi unes condicions bones, de qualitat i una situació d'igualtat respecte dels homes. Dins de les possibles estratègies per reduir la diferència entre homes i dones ja en el marc de les pensions ha sigut la creació del complement de pensions, el complement per les pensions contributives per la reducció de la bretxa de gènere. D'acord amb les recomanacions contingudes en les conclusions del Consell de la Unió Europea sobre igualtat d'oportunitats i ingressos per a homes i dones, vinculat al tema de bretxa de gènere en les pensions, s'adverteix la importància del reconeixement de la natalitat com un factor essencial per a la continuïtat del sistema. Alguns països del nostre entorn, del nostre sector,
han adoptat mesures que incorporen per a la valoració final de la pensió elements el que s'anomena com la cotització demogràfica. Per exemple, en França, les dones que tinguin més de 3 fills tenen dret a millores a la pensió, o a Alemanya es reconeix a les mares entre 2 i 3 anys de cotització addicional perquè es consideren que són com els 3 anys més importants o vinculats a l'educació o a la cura dels fills. A Espanya, sumant amb aquesta línia d'altres països de la Unió Europea, el govern espanyol va remetre a la Comissió Parlamentària de Pacta de Toledo un informe que recollia la proposta per reconèixer la contribució demogràfica al sistema de la seguretat social de les dones treballadores que compatibilitzin la seva carrera laboral amb la maternitat. Això finalment es va incorporar en el Pla Integral de Suport a la Família de l'any 2015-17 i en la recomanació 17a de 2011 del Pacte de Toledo, que advoca per reconèixer l'esforç associat a la maternitat, a la seguretat social i que finalment va ser aprovada pel ple del Congrés i va ser introduït a la llei de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2016. Tanmateix, aquesta normativa, aquest complement ha sigut recentment, al febrer d'aquest febrer 2021, ha sigut modificat i ha marcat que el nombre de fills és el criteri objectiu que s'utilitza per articular la mesura, ja que el seu naixement o la seva cura és la principal causa de bretxa de gènere. Aquest nou complement o reformulat es considera el progenitor, ja no parla de dona o home, però ara ho explicaré, que acrediti un perjudici en la seva carrera professional després del naixement del seu fill o de la seva filla. Si els dos progenitors acrediten el perjudici o si cap dels dos es fa, el dret se li reconeixerà a la mare. Contribueix així a la reducció de la bretxa de gènere i aquesta mesura està condicionada que la bretxa de gènere de pensions sigui superior fins que sigui superior al 100%. Aquesta compensació és una quantia de 378 euros anuals per cada fill a partir del primer i es reconeix a totes les modalitats de pensió i a la jubilació parcial, a qualsevol modalitat de pensió, o sigui, perdó, de jubilació. Aquest nou complement part de la necessitat de fer d'aquesta una eina més justa i eficient en la reducció de les diferències de pensió entre homes i dones. Suposa, s'ha modificat respecte a el que es va introduir en la llei de pressupostos generals de l'Estat, perquè es va considerar que tal com estava plasmada i com es va traslladar a la llei general de la Seguretat Social via article 60, era discriminatori pel Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea i, per tant, s'ha reformulat d'aquesta manera. Ara bé, aquí estem dient quan arribem a la pensió, però crec que el camí per arribar a aquesta pensió és també on s'ha d'incidir. Quines mesures hem de fer, quines mesures s'ha d'incidir precisament per evitar reduir aquesta bretxa salarial i que té, evidentment, el seu impacte a les pensions futures. Per tant, el conjunt de mecanismes i mesures d'acció positiva previst en el nostre ordenament permeten posar de manifest la voluntat del legislador precisament per combatre aquesta bretxa en l'àmbit de la seguretat social i fomentar la generació de drets propis per part de les dones, compensant la major dedicació que han tingut a treball no retribuït, a treball de cures. Però ara bé, no obstant, sembla raonable que concloure que el ventall de mesures articulades fins al moment és insuficient per tal de pal·liar els efectes que l'exercici del dret de conciliació pot deixar en la carrera professional de la persona treballadora i, en aquest cas, de la dona. Per tant, s'ha de fer actuacions en la vida activa, o sigui, en el moment, en la carrera professional de les dones. Precisament per això, per l'impacte que les seves cotitzacions, que és un tema que s'ha anat parlant, tindran la seva pensió futura. Per tant, des de Foment, on considerem que s'ha d'incidir per reduir aquesta bretxa salarial. Considerem que s'han d'implementar mesures per evitar la segregació horitzontal i vertical, un sistema de revisió de la valoració dels llocs de treball, de la classificació professional, sistemes vinculats als sistemes de selecció, contractació, estructura salarial, mesures que afavoreixin la conciliació i la corresponsabilitat, com per exemple l'accessibilitat i la qualitat de serveis públics d'atenció a menors i familiars. Per tant, considerem que s'han d'atacar ara, ja els agents socials i el govern ja estem treballant molt, tenim molts organismes de participació, com és el Consell de Relacions Laborals de Catalunya, on administració, sindicats i patronal precisament estem treballant en documents conjunts, en línies d'actuació conjuntes, doncs precisament per eliminar o reduir aquesta bretxa salarial que evidentment contribuirà i afectarà directament a les pensions futures. Per tant, jo crec que tenim molta feina encara a fer en aquesta matèria i hem d'actuar precisament per això, perquè després aquesta, i és veritat, el tema de pobresa, i sobretot pobresa en les dones, quan arriben a l'edat de pensions,
està i, bueno, i hem de treballar conjuntament doncs, precisament doncs, per pal·liar o revertir aquesta situació. Senyor Ruiz, ara continuem amb vostè. Què es pot fer per reduir aquesta desigualtat de gènere en les pensions? Doncs la veritat és que no sé si és un avantatge o un inconvenient parlar després de la Jèssica, perquè és que, a veure, aquest és un tema d'absolut consens, penso jo. Subscriuria tot el que ha dit la Jèssica, per tant, poca cosa més caldria afegir. Per la meva experiència particular, en aquest cas ja no parlo com a director general, sinó com a treballador públic, jo he conviscut en situacions de culturalment d'expulsió al mercat de treball. Per exemple, en treballadors públics, quan una dona es casava, ja no diguem quan era mare, però quan es casava era expulsada del mercat de treball, quan jo em vaig incorporar, era, en aquell moment era un procés de reincorporació d'aquestes empleades públiques al seu lloc de feina en una qüestió de justícia, però aquí, i lligant una mica amb propostes que hi han d'haver-hi, això ha generat unes llacunes de cotització que es diuen importantíssimes que estan afectant després doncs, en el càlcul de les pensions i més, quan més vulguem allargar el càlcul de les pensions, més incidirem en aquest tema. Per tant, necessitem aquí mesures, diguéssim, i ara complementari tot el que ens ha explicat la Jèssica, mesures absolutament radicals en quant a compensació d'aquests períodes d'inactivitat, de llagunes, diguéssim, de cotització. És evident que d'aquesta, diguéssim, corresponsabilitat efectiva en els permisos parentals que estaven pensats per les mares, mai pels pares. Ja és, insisteixo, en la qüestió aquesta de cultural, de model, que s'ha de canviar. Deixem-ho afegir en el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, hi ha la Direcció General d'Igualtat, que procura la igualtat, però no la igualtat d'home i de dones, la igualtat en tots els àmbits de la vida pública, però és que, clar, te'n vas cap a la desigualtat i cap a la bretxa de gènere que s'ha comentat aquí entre homes i dones. Vull dir que no entrem en temes tan delicats com violència de gènere, però amb condicions d'igualtat, amb accessibilitats, la discriminació és claríssima, no? I en aquest sentit, doncs, els treballs desparcials són ocupats majoritàriament per dones, les renúncies en una carrera laboral, ben poques vegades ha sigut l'home qui renuncia, és la dona, és a dir, aquí hi ha actes de justícia que doncs, han estat ben explicats per la Jèssica anteriorment i que doncs, una mica en aquest sentit doncs, alguna cosa més, algun ajustament a la reforma en quant a prestacions de risc d'embaràs i de lactància i ja no la tan insistent igualtat retributiva entre homes i dones. És que és igualtat retributiva entre persones. El que el problema és doncs, a l'entorn en els que ens movem. No? I, efectivament, doncs, ja només per acabar tècnicament, l'ajustament d'aquests períodes de prestació a temps parcial a l'hora de la jubilació, tractament, diguéssim, doncs, molt més generós i més ajustat més al tractament just. No justament, sinó de justícia, tractament de justícia respecte d'aquests treballs temps parcial que han estat justament per poder tirar endavant una vida social, familiar i conciliada amb la vida laboral de forma veritablement difícil. Poca cosa més tinc que dir que el que ha dit en aquest sentit doncs, la Jèssica, que ho compartim, doncs. D'acord. Queden moltes qüestions per analitzar, però si us sembla anem per un últim punt, perquè ens queden uns 10 minuts de debat. Seria el tema del repartiment no regressiu, no? De les pensions, perquè hi ha persones que potser tenen una capacitat d'estalvi diferent, amb diferents nivells de renda, i una persona amb un nivell de renda alt, doncs, podrà permetre contractar aquests plans de pensions o invertir en fons d'inversió que he comentat abans, no? de complements privats, mentre que les persones amb nivells pues, més baixos de renda es tindran que conformar amb unes pensions que bueno, sembla que tendeixen a la baixa i s'ha de veure no? quin nivell tindran en els propers anys. Llavors, com podem fer perquè el sistema de repartiment precisament no sigui regressiu i penalitzi pues, els treballadors amb pocs recursos, amb pocs ingressos? Bueno, jo... Sí, sí. Ui, disculpa. No, sí. no, no.
pots començar. No, si vols et faig el relleu que has començat tu. Exacte. Ja faig molt curtet, perquè certament també ho havíem comentat anteriorment en quant a sostenibilitat, i has incidit una mica en el mateix temps des de un altre punt de vista. La capacitat d'estalvi és complexa, la capacitat d'estalvi, quan no sigui doncs en determinades ocupacions ben remunerades, però tenim un sistema econòmic a Catalunya i a Espanya molt basat en feines, en estructures precàries de serveis, de construcció, poder, de l'àmbit del turisme, que ha quedat tantíssima afectació en aquests moments, que no dona com per economies suficients com per estalviar. D'altra banda, sí que no em vull estar a dir que el món de les pensions privades a Espanya, que és un món molt bancaritzat, és la crònica d'un petit fracàs. És a dir, les pensions privades han tingut una rendibilitat baixíssima que amb prou feina aquesta rendibilitat ha cobert pràcticament la inflació que hi ha hagut doncs, en procés d'anys, moltíssimes aportacions a plans de pensions privats d'una aportació única perquè no s'ha pogut doncs, mantenir, no? I en aquest sentit la OCDE en estadística ens posa el furgó de cua de la rendibilitat dels plans de pensions aquí a Espanya. Per tant, això, i junt amb el comentari que he fet anteriorment, que seríem partidaris, com aquí sembla que és una opció comú, d'un primer estadi, que seria aquest segon pilar d'estalvi, de pla de pensió, d'ocupació, diguéssim, lligat amb l'activitat laboral, no d'aquest tercer més privat, seria per aquí doncs, que podríem generar una capacitat d'estalvi lligada directament amb la retribució, amb la millora salarial, amb la millora de les condicions econòmiques del país i de les estructures, diguéssim, salarials. No? En aquest sentit, insistir doncs, en aquesta proposta de plans de pensió, sincerament, en l'àmbit privat, que és un àmbit d'inversió i de resultats d'inversió financera, no crec que aquest sigui el model a seguir en quant a alternativa respecte de la sostenibilitat del sistema de pensions, de protecció social, de seguretat social. D'acord. Senyora Aguilar? Sí, bueno, jo també, com ha comentat el senyor Ruiz, jo també ho estava vinculant, no? Aquesta pregunta la vinculava amb el que hem comentat abans del sistema de previsió social complementària. I nosaltres, evidentment, hi remarquem i el que hem dit abans, que no, és complementària, no substitutiva, i això sí que crec que ha quedat clar. Considerem que sí que és imprescindible que se segueixin prenent mesures més profundes en l'àmbit regulatori en aquest tema i que l'Estat també pugui apostar per aquests sistemes complementaris de previsió social que no es vegi com algú, bueno, amb desconfiança, perquè a vegades creiem que el que pot venir de l'àmbit privat o contribució de l'àmbit o col·laboració de l'àmbit privat, doncs, bueno, es veu amb certa desconfiança. Per tant, creiem que sí que s'ha de poder impulsar, s'ha de poder apostar per això i perquè precisament no siguin només uns instruments que puguin accedir a les rendes més altes. Per tant, creiem que s'ha d'analitzar. Crec que ens hem de seure, hem de veure com podem revertir aquestes situacions. Hem de ser capaços de promoure el debat sobre aquest tema. L'important és que la societat conegui el funcionament del sistema públic de pensions i prengui consciència de la planificació de la vellesa. És una necessitat. També aquí vull comentar un altre tema, que al final, si volem que el sistema de pensions funcioni, que siguin suficients, que siguin adequades, necessitem que hi hagi una activitat productiva, necessitem que hi hagi empreses i necessitem que aquestes empreses puguin crear llocs de treball i llocs de treball de qualitat, perquè al final són aquests llocs de treball que es compliran, permeteu-me, la caixa de la seguretat social. Al final, el que diem, no?, és el principi de solidaritat intergeneracional. O sigui, la pensió, el salari d'avui paga la pensió i després a mi em pagaran la meva pensió una mica molt resumidament. Per tant, tots hem de tenir un objectiu comú, que seria una ocupació de qualitat amb uns salaris adients, perquè són aquestes cotitzacions les que han d'abonar les pensions. Per tant, nosaltres també aquí, que també volia incidir, considerem que també tot el sistema de viabilitat de les pensions no ha de caure tot amb l'empresa. Considerem que, perquè moltes vegades quan es planteja el debat es proposen mesures que poden suposar costos a les empreses. No podem obviar
que el model de finançament de la seguretat social s'assenta en les aportacions empresarials i de treballadors, i en particular, m'agradaria donar la dada que la cotització de la seguretat social per part dels empresaris suposa el 83% de les quotes a les contingències comunes i a la totalitat de les contingències professionals, i que la cotització per part dels empresaris a la mitjana europea és superior, o sigui, estem per sobre del nivell europeu. A més, en moments de crisi, els costos salarials, hi ha hagut moments que s'han incrementat, per exemple, introduint nous conceptes a la base de cotització, també incrementant les bases màximes de cotització, també s'ha posat sobre la taula el destope de les bases màximes. Bueno, evidentment, són tots mesures que es posen sobre la taula, s'analitzen, però clar, considerem que precisament poden anar en el sentit contrari. O sigui, si el que fem és incrementar costos a les empreses via increment de cotitzacions, això precisament no pot, potser no contribuirà a crear llocs de treball, a millorar les condicions. Per tant, a l'hora de fer el debat, analitzar, crec que s'han de tenir, són diferents peces d'un puzzle que han d'encaixar per, al final, aconseguir el fi o l'objectiu comú, que és aquesta sostenibilitat del sistema. I era un tema que també volia ficar sobre la taula. D'acord. Ens queden uns poquets minuts. Sí. Mig minut, només. Sí. D'acord amb el que diu, d'acord amb aquesta càrrega que suporten les empreses, sobretot les petites i mitjanes empreses, ho dic en proporció, perquè aquí, i respecte de grans corporacions, també hauríem de parlar d'un tema pendent, que és l'efectivitat, diguéssim, d'una reforma tributària que carrega tot el pes sobre les capes, diguéssim, i les capes empresarials, no precisament les més potents. I en aquest sentit, per això parlem d'un sistema públic que no necessàriament ha d'anar lligat 100% treball, salari, cotització, sostenibilitat de les pensions, sinó que, com dèiem abans, l'àmbit públic ha de contribuir, des dels ingressos tributaris generals, a la sostenibilitat del sistema. I en aquests ingressos generals, nosaltres hi trobem a faltar, hi ha, sí, una reforma tributària, però sobretot una efectivitat en la gestió tributària important. Ho sabem tots, i en aquest moment hi ha estadístiques que diu que les estadístiques, és el problema de les estadístiques i de les mitjanes respecte de les variables, lògicament, però que la mitjana ens diu que qui ingressa més en aquest país a nivell tributari són els treballadors, després els professionals i finalment les empreses. Clar, això no és així. Això no és així, ni ha de ser així. L'estadística ens porta aquí. L'estadística l'hem de mirar de reull, però ens vol dir alguna cosa, en aquest sentit. Jo sí que voldria complementar el que ha dit la Jessica, que hi estic absolutament d'acord. Però amb aquests matisos respecte del finançament del sistema també des de la imposició general. D'acord. Anem acabant ja, però m'agradaria introduir una pregunta que ha enviat a alguna de les persones que s'ha inscrit a les jornades i que parla precisament de l'edat de jubilació. I planteja si s'hauria de prohibir per llei la possibilitat de jubilar-se abans de l'edat oficial de jubilació, ja que hi ha tantes jubilacions anticipades de persones, comenta aquesta persona, que estan bé de salut, no? Que podrien arribar perfectament amb unes condicions bones a l'edat oficial de jubilació. Què en penseu? Però justament, començo, però és que precisament aquest és un tema que quan parlem de l'anticipació de la jubilació ho lliguem molt a una voluntarietat a l'hora de decidir que als 63 anys tu et jubiles. Però és que la jubilació anticipada implica també aquella jubilació derivada de causes no imputables al treballador que als 61 anys, expulsat del mercat de treball, aquell treballador ha d'accedir a una pensió molt abans de l'edat que li tocaria. Aquesta una. D'altra, encara tenim persones que algunes el reconeixement ja és per llei, però altres no hi és per llei, que arriben, diguéssim, que carregats físicament i de salut a l'edat, doncs, que pots accedir a la jubilació per haver desenvolupat activitats, doncs, tòxiques, perilloses, especialment gravoses i penoses, diguéssim, llavors, aquestes persones. I aquí, efectivament, com el Pacte de Toledo són recomanacions, s'ha dit abans que són recomanacions, però orienta cap on hauria d'anar les qüestions. Lògicament, aquesta anticipació de l'edat de jubilació respecte de prohibir-la, no, jo no la prohibiria, no la prohibiria mai. Quan a posar-hi dificultats,
depèn de quines dificultats i de quina carrera aquella persona hagi tingut, en aquest sentit. I les prohibicions a mi em molesten una miqueta, això, d'entrada. Però jo no en seria partidari. Lògicament, sí que el que ens va, i no la situació d'ara, però a la situació que anem, com dèiem abans, és entrar al mercat de treball molt després, per tant, probablement, lògicament, sortir després. Quan es va crear el sistema de seguretat social, l'esperança de vida de 5 anys, de 65 fins a 70, 71, ara és, com s'ha dit aquí, per sobre dels 80, molt afectada també per lo de la pandèmia, no? Però per sobre dels 80, lògicament, aquí hi ha d'haver-hi un tractament d'intentar pujar una mica l'edat ordinària de jubilació. Ara, prohibir-la? Jo prohibir-la no la prohibiria. D'acord. La senyora Aguilar? Bueno, una mica estic amb la línia que comenta el senyor Ruiz. A veure, jo crec que precisament totes les reformes que s'han dut des del 2011 a partir de la darrera i el que hi ha sobre la taula precisament van en la línia d'endurir tant la jubilació anticipada com la jubilació parcial. Al final, clar, el que es pretén és com quan jugar diferents elements. El tema de l'envelliment de la població, el tema del rejoveniment de les plantilles, el tema de la relació d'afiliats amb pensionista. I precisament, i al final el que es pretén és que s'acosti el que és l'edat de jubilació amb l'edat ordinària. Coincideixo amb el senyor Ruiz del tema de que s'ha de mirar molt el sector i l'activitat, perquè en l'empresa ens trobem amb dos perfils. Aquella persona que veu la jubilació com un alliberament, com un moment, una nova etapa de la seva vida i vol jubilar-se, però també veiem, sobretot en determinats perfils, potser de més tècnic o més amb una feina que no suposa tant esforç físic, que volen allargar la seva vida de jubilació, però també per què? Perquè potser cobren més treballant que jubilar. Per tant, això també és una situació que ens trobem a les empreses. Per part del govern ha sortit i ha entrat un tema que per les organitzacions empresarials és molt important, que és el que s'anomena les clàusules de jubilació forçosa a la negociació col·lectiva. Aquestes clàusules, al llarg dels 40 anys, ha sigut objecte d'erogació i un altre cop d'introducció a la normativa, el que permet, amb unes determinades condicions, és que una persona, quan arribi a l'edat ordinària de jubilació, doncs es jubili. Vale? Però això és a canvi, no és, implica també una contraprestació en el sentit doncs, que serveix per exemple, per fer nous contractes, per fer contractes indefinits. I això és un tema que, doncs, bueno, que s'està sortint a sobre la taula, doncs, la possibilitat de, bueno, va desaparèixer durant la reforma laboral, s'ha tornat a introduir, i nosaltres com a patronals considerem que és un element molt important, sobretot molt, i en el que s'ha comentat abans, pensant en el sector. Hi ha sectors que és necessari o que és molt necessari aquest tipus de clàusula perquè arriba una edat doncs, que la persona hauria considerat que s'ha de jubilar i, a més, permet, doncs, per exemple, amb la situació que tenim actualment de taxa d'atur juvenil, doncs, rejuvenir i doncs, que aquestes persones joves també puguin accedir al mercat de treball. Per tant, jo crec que amb això s'ha d'anar en compte tot el tema d'endurir, que ja s'està fent el que són les jubilacions anticipades i les jubilacions parcials són molts elements que s'han de tenir en compte perquè afecta a diferents peces del nostre sistema. Per tant, crec que el tema s'ha de guardar determinades qüestions que assegurin un sistema de pensions, però també s'ha de tenir en compte el nostre sistema productiu, les característiques de les nostres empreses i també les característiques, evidentment, de cada persona treballadora. D'acord, doncs si us sembla, deixem ja el debat aquí, ens hem quedat sense temps, tot i que tindríem moltes qüestions per continuar parlant. Gràcies a tots dos, a la Jessica Aguilar i al Joan Ramon Ruiz per participar-hi, també al Manuel Becerra, que ens ha hagut de deixar en la primera part del debat. Pues això, gràcies per compartir aquestes reflexions i esperem pues, que les persones que s'han inscrit a les jornades ho hagin trobat interessant i hagin pogut extreure algunes qüestions per pensar i per entendre bé com podem abordar aquest tema tan important dels sistemes de pensions. Gràcies a tots dos i ens trobem més endavant. Fins ara. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, moltes gràcies. Adéu, bon dia. Bon dia. Arribem a la cloenda de la jornada sobre la sostenibilitat del sistema de pensions que hem convocat conjuntament entre la Fundació Agrupació i la Fundació Pere Tarrés.
Com hem copsat al llarg del debat, és un tema complex, que té múltiples mirades i que es debat entre diferents pols. La sostenibilitat global, la demografia, tant pel que fa a l'envelliment i allargament de la vida com a la incorporació dels joves, moltes vegades molt qualificats però en condicions molt precàries al mercat de treball, i també de la necessitat que hi hagin persones immigrades que compensin la baixa natalitat. També altres pols que han sortit en el debat ha estat el finançament públic o en part privat amb la participació de les empreses i de retruc si el sistema fiscal ha de potenciar aquests mecanismes. També hem debatut sobre les desigualtats entre pensionistes i especialment per les dones que es van incorporar més tard al mercat de treball i que han tingut tradicionalment cura de les persones, fills, dependents. També ha aflorat el sistema injust en tant en què no permet unes condicions dignes de vida per moltes persones. Estem en un marc d'exigència de la Unió Europea que demana que per aplicar els fons de recuperació millori la sostenibilitat d'aquest sistema. A més, també hi ha un fort moviment social, el que s'anomena la marea pensionista, que exigeix millores i reformes que la converteixin en un sistema més just i equilibrat. Bé, amb aquesta jornada doncs, hem volgut facilitar diversos punts de vista, des de sindicats i empresaris, a famílies i acadèmics, per contribuir al debat d'una qüestió tan rellevant per la vida de les persones en els anys d'acabament del seu projecte vital. En tot cas, han aparegut elements per la reflexió i per l'acció personal i col·lectiva en benefici d'un sistema més just i sostenible. Les societats s'humanitzen i es distingeixen segons com tracten les persones més vulnerables. Avui, moltes persones amb pensions massa precàries. En nom de la Fundació Agrupació i de la Fundació Pere Tarrés, moltes gràcies per la vostra participació i esperem en el futur continuar sent útils amb aquestes jornades. Bon dia tingueu.